Bona nit a tots. Comencem com és habitual en un minut de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere. El primer és l'acta de la sessió anterior del 28 del 3 i del 31 del 3 del 2012. Alguna coseta que dir de l'acta? Entenem per aprovada. Bé, passem al punt número 2 en l'apartat 1. Acords, projectes, PIB. Senyor secretari. Pues la proposta d'acord resultant de la comissió informativa realitzada el dijous amb alguna matisació en quant al punt primer, si no n'hi ha cap objecció, després de llegir-la, seria el següent. Punt primer, ratificar l'acord de la Junta de Govern de data 10 de juny de 2011 pel qual es va renunciar a la celebració del contracte de les obres primera fase del Parc de les Eres per raons d'interès públic. Punt segon, ratificar l'acord de la Junta de Govern de data 20 de gener de 2012, pel qual es va sol·licitar de la Conselleria d'Hisenda de la Generalitat Valenciana a l'empara de l'article 110 de la Llei 9/2011 de la Generalitat de Mesures Fiscals de Gestió Administrativa i Financera i d'Organització de la Generalitat, la declaració com a obres que no es poden executar per causes sobrevingudes amb posterioritat a la seva aprovació dels projectes d'inversió anomenats reurbanització plaça del poble, millores accessibilitat poliesportiu i primera fase part de les Eres, que es preveia executar aquest municipi a l'empara del PIB. Tercer, ratificar l'acord de la Junta de Govern de data 30 de març de 2012 relatiu a la sol·licitud a la Conselleria d'Hisenda a l'empara de l'article 110.2, últim paràgraf de la Llei 9/2011 de la Generalitat d'autorització de l'execució de nous projectes en el marc del PIB, en substitució dels projectes reurbanització plaça del poble, millores accessibilitat poliesportiu i primera fase part de les Eres, tot modificant l'import de la inversió a destinar a cadascun dels projectes i previstos en la següent forma. 1. Projecte de millores a les instal·lacions i accessos poliesportius, import IVA inclòs, 168.444,31 €. 2. Projecte condicionament de la xespa artificial del camp de futbol 11 poliesportiu, 260.580 €. Projecte d'implantació de noves pistes de xocs al poliesportiu, 0 €. Projecte d'urbanització de l'entorn del multifuncional, 308.142 €. Projecte d'acabament, obres, instal·lació i equipament multifuncional, 1.661.924 €. I millores d'instal·lacions elèctriques municipals amb sistemes d'eficiència energètica, 453.130 €. Amb un total per als 6 projectes de 2.852.222,67 €. Quart, manifestar la conformitat tot aprovant pel que fa a aquest Ajuntament amb el projecte bàsic de les obres, acabament, obres, instal·lacions i equipament del multifuncional redactat per la mercantil Magín Ruiz de Albornoz SLPU. Cinquè, traslladar de forma immediata aquest acord a la Conselleria d'Hisenda i Administració Pública de la Generalitat Valenciana. Molt bé, moltes gràcies. Comencem la ronda d'intervencions. Senyor Valentín. Bueno, en teoria té que parlar l'últim que presenta la L. En este cas l'heu presentat a diversos partits, no sé com... Qui vol començar, no?
Ah, vale, vale, molt bé. Bé, doncs, senyor Antonio Navarro. Sí, bona vesprada. Bueno, primer suposo que Amada no està així, per tant que hauria la felicitació d'este plenari al nouvingut. La presentació d'esta moció al plenari respon a una crida d'atenció a l'equip de govern que les coses s'han de fer d'una altra manera. L'aposta que fan vostès en minoria des de la Junta de Govern esperant a l'últim moment per a les obres del Pla Confiança, després que des del mes de juny diferents portaveus d'aquests grups polítics li recriminaren i li demanaven a vostès que estaven fent mal ús de la Junta de Govern en quant a aquest tipus de decisions, és el que ens va portar a presentar aquesta moció. És veritat que avui podíem estar així en un guirigall, segurament si des de l'oposició haguem fet el que vostès han fet, passar de l'oposició. Sin embargo, el que l'oposició trata i trata de fer en aquesta moció és de dir-los a vostès que la participació és important i més quan s'està en minoria, però que a més la legalitat és més important encara. Aunque políticament segurament el més important seria la participació i arribar a acords per damunt del que les pròpies lleis digueren. És, al nostre entendre, absurd el que cada canvi de govern que se produeix en el nostre poble vaya en contra de les obres que l'anterior govern tenia encapçalades. I així ens trobem avui obres en el poble que varen ser començades fa quasi 5-6 anys, parades per un govern, tornades ara per altre, obres parades perquè no estaven en acord als plenaris que ara estan i abans sí, i l'aposta que des de sempre se feia des de les comissions informatives d'urbanisme o des del mateix plenari o dels mateixos partits polítics era el treballar d'una manera conjunta en allò que suposaran infraestructures importants per al nostre poble i que la discrepància política no podia comportar un despilfarro de diner públic contínuament en aquest poble. Obres avançades i no acabades, o contínuament reformes d'aquell que entrava i modificava l'altre per a tallar la cinta en nom de no sé qui. Evitar això suposava i suposa, i era la intenció d'aquest grup, el que, d'alguna manera, les grans inversions que se fan per a aquest poble, d'alguna manera, pogueren ser consensuades de tal forma que en els canvis de govern les obres o les infraestructures no tingueren que patir pèrdues de diners per part del govern que entra. El multifuncional és un exemple del que avui se portava així i se porta així. El fet que la Junta de Govern per ella mateixa decidira en nom d'ella mateixa en què s'anaven a gastar 3 milions d'euros sense participació de l'oposició i el govern en minoria es pareixia una aberració política a part de legal. I per això se plantejarem com donar aquest toc d'atenció al govern des de la prudència política i des de la prudència legal perquè al mateix temps que li diguem a vostès no és el camí, també no poguérem amagar-se darrere d'una legalitat perquè aquest poble poguera perdre inversions en el nostre municipi. És per això que, a pesar que diferents grups d'aquest plenari podien tindre de cara a aquests 3 milions, 2.800.000 euros, segurament diferents tipus d'inversions en el CAP i que totes elles serien beneficioses per al municipi, en ares de no entorpir segurament aquest tipus d'inversions, acceptaven la major, que era no modificar la nomenclatura de cap de les inversions proposades per la Junta de Govern, però sí modificar algunes de les quantitats per allò de
també beneficiar de cara al futur les despeses econòmiques d'aquest municipi. I si aquest municipi patís d'alguna cosa, igual que tota la resta, és de l'estat d'ingressos i de la suma de despeses. De les inversions que vostès plantejaven i ara se porten a aquest plenari, podríem dir que únicament una d'aquestes inversions és la que tindrà en el futur ingressos per a aquest municipi, o menors despeses, i que, per tant, en el moment en què estem, és una inversió de futur molt positiva. Per això la idea era traslladar-li des de que cada un de nosaltres podia pensar en obres diferents i totes elles igual de positives que les que han pensat vostès. Al mateix temps, dir-li que el camí és el consens, o almenys la majoria d'aquest plenari, en qui siga, en què no se pot obviar la participació de quan almenys legalment pensem que la tenim, i que si ja se tiraren 4 anys reclamant participació en aquest tipus de coses i no es la donaren, vostès mateixa, que estaven en aquell moment, negàvem inclús alguna de les obres que després han llevat en l'últim moment i se podien haver perdut i esos diners, pensant, per exemple, en el parc de les Eres, que en l'últim moment se va portar a este plenari i se va votar en contra, avui este plenari segurament podia haver votat també coses en contra i ja veurien després què passen aquests diners. I acabe. La idea és, vostès han de pensar quina és la situació política que tenen, esta oposició en el que portem de temporada política està donant exemple de participació i de voler fer coses per aquest municipi. I una crida a vostès per a dir-li que no podem, d'alguna manera, negar que l'oposició siga de cara als veïns, als treballadors de la casa, els seus opositors. Vostès no poden anar, no poden anar, ni deuen d'anar, diguent que la responsabilitat de tot allò negatiu que puga passar en aquesta casa és culpa de l'oposició. Perquè se podrien trobar en respostes segurament no agradables inclús per a vostès mateixos. Perquè si a nosaltres, a l'oposició, que estem tratant de, des de la diferència política, també apostar per el benefici d'aquest poble, vostès no poden tirar-nos en cara a ningú si cobra o no cobra per culpa d'una votació plenària. Perquè altra votació plenària pot tindre conseqüències al contrari. Però en aquesta moció el que volem donar-li és la idea de que treballar en positiu és millor que enfrontar-nos. Nosaltres apostem per les obres que vostès han apostat, però li recordem que qui han d'aprovar aquestes obres és el plenari de Silla, que avui anem a ratificar en una xicoteta variació. I que ningú de la conselleria hauria d'oposar-se a elles, perquè si tot el treball de la conselleria que fins ara ha fet en aquestes obres és teclejar 2 dits i posar un nom i una quantitat, esa és tota la faena, esa faena se desfà i se torna a fer en 5 minuts, i més pensant en les majories absolutes i en la faena política que vostès en aquestes majories absolutes estan fent en el país i en l'Estat. Per tant, no deu de ser ningú inconvenient que aquestes obres o que aquestes infraestructures aprovades per aquest plenari no puguin portar-se endavant. Si n'hi ha un govern del PP en el nostre poble i hi ha un govern del PP en el nostre país, no és difícil que 2 governs del mateix partit se posen d'acord en una cosa tan nímia com aquesta per a donar legalitat a el que aquest plenari vol fer endavant. Molt bé, moltes gràcies. Comencem, senyor Valentín. Sí. En el último pleno que nos presentábamos aquí, en el pleno extraordinario del sábado, en el cual se hacía una aprobación de un plan de ajuste, muchos de los que acudimos después nos encontrábamos con la sorpresa que ese mismo día salía publicado en la prensa que el equipo de gobierno, mediante una junta de gobierno sin contar con el pleno, que era el órgano competente para su aprobación, decidía dónde iba a destinar 3 millones de euros. Una decisión
Pues passem al punt número 2.4, que són proposta d'acord d'actuacions policials contra les mobilitzacions estudiantils. Senyor secretari. La proposta d'acord és la següent. Primer, manifestar el suport de l'Ajuntament de Silla a totes les mobilitzacions estudiantils, així com donar suport als moviments sindicals estudiantils. Segon, manifestar la condemna i el rebuig d'aquest Ajuntament a les càrregues policials dutes a terme els passats dies contra els estudiants de l'IES Lluís Vives de València. Tercer, demanar formalment el cessament del cap superior de la policia de la Comunitat Valenciana i de la delegada del Govern a la Comunitat Valenciana, Paula Sánchez de León. Quart, demanar al Govern d'Espanya una investigació a fons dels fets ocorreguts a València per depurar responsabilitats en tot el cos policial i retirar del servei aquells agents que hagin violat la llei i els drets fonamentals dels ciutadans i ciutadanes. I cinquè, traslladar aquest acord a la direcció de l'IES Lluís Vives de València, a la Federació d'Estudiants de la Comunitat Valenciana, al Ministeri d'Interior, als portaveus del grup parlamentari de les Corts Valencianes i als de les Corts Espanyoles, així com al president del Govern d'Espanya. Molt bé, moltes gràcies. Aquesta proposta, si no recordem ara, era del bloc. No sé si farem l'ordre d'intervenció si parlarà vostè l'últim. No sé si vols explicar. Comencem l'ordre d'intervenció, senyor Valentín. Bueno, es començar a dir que la moció era conjunta entre Esquerra Unida i el bloc. Sí, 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 se va presentar per dos. Bueno, en primer lloc, dic que és una llàstima, no?, que una moció d'aquestes característiques se puga debatre així dos mesos després de quan se va produir els fets, perquè va ser un atac als drets dels estudiants, als drets de manifestació, perquè hi ha gent en aquest país que encara no entén que quan hi ha un grup, hi ha una societat que reivindica els seus drets a l'educació i a la sanitat, no és la millor manera de callar una veu en una porra. Després vam tindre que escoltar com els mitjans de comunicació, o aquests mitjans que es diuen de comunicació, però que al final són mitjans d'empreses, que el que fan és respondre als seus interessos, tenien que suportar com un grup d'estudiants tenien que rebre tota la contaminació mediàtica de manera que al final pareixia que ells eren els responsables i que ells eren els que havien atacat a la policia. Condenar la conducta de lo que va ser el responsable del cap de la policia, en què considerava enemigos a gent de 18 anys, i demanar, com no, la dimissió de la delegada de govern, perquè s'ha de dir que en el seu treball, el primer situació complicada que es va trobar en aquesta situació, així al País Valencià, va ser la pitjor manera en la que es va resoldre en una sèrie de persones de teses que d'alguna forma no afavorien el que se trobara una situació de calma, que no afavorien que la gent poguera defensar el que entenien que era el dret a l'educació i què és el que avui s'han trobat. Una pujada de taxes que té com a resultat que la majoria de la gent que tinga que anar a la universitat abans de començar a estudiar tindrà que demanar un préstec. Simplement això. Senyora Antonia Navarro. Sumar-nos a les expressions del senyor Valentín d'Esquerra Unida a les tres mocions presentades per el PSOE, el Bloc i Esquerra Unida. El que nosaltres li diguem és que demanar-li al govern central o al govern autonòmic una investigació és una qüestió temerària, perquè al final els culpables, el millor acaben seguint els pares dels alumnes que estaven reunits en un AMPA, no sé on, que és el que va passar. Per tant, des d'ahir el nostre vot a favor. Senyor Alejandro. Bé, està. Referent al següent punt, Espanya 2000 s'abstindrà en el tema d'estos altercats. Per el tema de que tot això ja està en mans de la justícia ordinària. En el seu dia ja se va pronunciar, crec que va ser la ministra, també la delegada del govern o el delegat. Entonces ya están tantas somas de la justicia ordinaria,
Nosaltres simplement confiarem en la justícia, si en els jueços ara que prenguin part en l'assumpte i condenen tant als estudiants i no tant estudiants, perquè després s'ha descobert que hi havia de tot un poquet, que varen fomentar aquests altercats de l'ordre i varen fer aquest tipus de vandalisme, prosperen les denúncies que n'hi ha contra diversos policies i mandos policials perquè suposadament se passaren en alguns que si eren estudiants i estaven protestaven de manera pacífica. Entonces ja està tot això en mans dels xusgais, denúncies dels pares, denúncies dels manifestants, denúncies de la policia contra el cap dels manifestants, ja està tot este mare magnum en mans dels xusgais, pues confiem en la justícia, siga esta la que dictamine, i de moment nosaltres així pues, abstindrem de votar ni a favor ni en contra. En el seu dia haver votat a favor de la proposta Esquerra Unida en algun tipus de canvi, però després de rebre informacions i visualitzar aquest tipus de vídeos i tal, preferim abstindre's. La gent ho va fer mal, la gent, els estudiants no són ningú per coaccionar a la gent que no puga tindre el seu desenvolupament normal de vida diària, tallant carrers i promovent altercats fora de la normalitat. I la policia també té que barallar un poquet l'actuar dins de la legalitat, no sobrepassar-se. Últimament estem veient actuacions policials més que discutibles. No fa molt, una pelota de goma ha matat a una aficionada de futbol i ja també pues, n'hi ha que reduir al personal, però dins de la moderació. Entonces, ara siguen ja xusgats, és que directament apliquen la llei. Només que això, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el Partit Socialista va ampliar la moció que presentaren tant Esquerra Unida com el Bloc demanant la dimissió de la delegada del govern. El motiu és molt senzill. Hi ha una roda de premsa en la qual el cap de la Policia Nacional, que per mi té un actuació impresentable com a funcionari de l'Estat i com a servidor públic, qualificant els meus nebots, els fills dels que estan escoltant-nos, els nostres nets, a qui siga, que està venint a la manifestació, com a enemics. És a dir, a les persones que té que protegir els està tildant d'enemics. Per tant, aquesta persona automàticament tenia que ser cessada del seu càrrec. Però el que més me preocupa és que la persona que estava al costat, que era la delegada del govern, Paula Sánchez de León, no és una política amb poca experiència. Aquesta dona ha sigut vicepresidenta del Consell, ha sigut consellera i el que és més alarmant ha sigut, ho és encara, professora de universitat i per tant hauria de tenir una sensibilitat de cara als estudiants que tantes vegades haurà de donar classe. Considerem que aquesta actitud va ser nefasta. I només per acabar, per no fer-ho més llarg i més estès, només que donem una data. La violència dels carrers de València va desaparèixer quan la policia torna al quartelillo. Ahir s'acaba la violència. No n'hi hagués més altercats, no n'hi hagués més incitacions, no n'hi hagués res més. Quan el govern central li digué a la delegada guarda els de la porra en el quartel i que no isquen a fer més mal, s'acaba la violència. Per tant, això vol dir que la part que provocava era la part de la Policia Nacional. I com a referència, el 15M no està tan junt, n'hi hagueren protestes similars i no n'hi hagueren càrregues policials com les que han hagut. Per tant, és una decisió política que correspon a Paula Sánchez de León i per tant demana la seva dimissió. D'això fa dos mesos, quasi tres, com sempre anem en el peu xirat en aquestes coses, no va dimitir, evidentment, però que sí que siga palesa la postura del nostre grup en aquest aspecte. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso Benatges. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en aquest respecte a la moció, bueno, n'hi ha que anar fent algunes matisacions respecte al comentari que ha fet el senyor Ivan. Sí que és cert que el cap de la policia ha utilitzat el terme enemigo en una roda de premsa, però també és ben cert que els cossos i forces de seguretat de l'Estat utilitzen una terminologia tècnica en la qual se contempla la paraula enemigo. Entonces, òbviament, el sentit comú haguera imperat en una roda de premsa la qual no va dirigida als seus subordinats utilitzar una altra terminologia, això sí que és ben cert. Pel que fa a la destitució de la delegada del govern, el Partit Popular no està d'acord,
perquè la funció en aquest cas és fer valer els drets constitucionals, no solament de la gent que se manifesta, sinó a més dels veïns que tenen que fer la seva vida ordinària. Per tant, sí que és cert que la Constitució recull el dret de reunió i manifestació, però també és ben cert que la Constitució recull que aquests han de ser compatibles amb la vida normal de qualsevol ciutadà. I per tant, això és la funció i moltes vegades difícil tarea de discernir. Val? Per tant, el Partit Popular votarà en contra d'aquesta moció, entre altres coses perquè la investigació policial ja està en camí i finalment arribarà al que el jutjat tinga que determinar. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Melero. Jo tinc que dir que esta moció, després de dos mesos i vist lo vist, evidentment s'ha quedat curta, molt curta, perquè a banda de demanar la dimissió del cap de la policia Nacional a Ciutat València, de la delegada del govern, ara tindria que demanar la dimissió immediata per vergonya torera del senyor ministre de l'Interior. N'hi ha que tindre, no sé quina expressió utilitzar perquè és que és massa forta, jo crec. N'hi ha que tindre barra, per agarrar la fotografia d'una alumna de l'escola de teatre de Silla que fa una representació que se mor allí al mig davant de la policia i dir que ahí està la prova de que aquesta senyora estava fent teatre, efectivament estava fent teatre, n'hi ha que tindre barra. N'hi ha que tindre barra. Mire, l'altre dia el Madrid li guanyà al Barcelona en el Camp Nou, van a veure tots vostès, no? I de sobte la gent va eixir allí a la Cibeles i van tallar el carrer. I va anar la policia i se va quedar allí mirant, allí estava la gent festejant, i van tallar el carrer pues, el rato que es va donar la gana, estaven allí festejant. Però, casualment, el que hacía València era un delicte flagrant que podia acabar amb l'estructura de l'Estat, quan se celebra en la Cibeles que el Madrid li ha guanyat el Barcelona, en Barcelona, pues no passa res. Viva la Pepa! Ja està, pan i circo, però quan defensem els nostres drets, no, això és un delicte insoportable. Això no se pot aguantar, això no se pot aguantar, claro que no se pot aguantar. Durant els tres dies de manifestacions, a València es va cremar un contenidor, l'avinguda Blasco Ibáñez, per part d'un grup d'incontrolats, cosa que jo condene. Dos contenedors van ser tres contenedors. En els tres dies de falles a València es van cremar 1.200 contenidors i papereres per un valor de 140.000 euros. Això són dades que van eixir en el diari de l'Ajuntament de València. O sigui, el que és una revolta social d'unes magnituds intolerables acaba en tres contenidors cremats, segons diu el senyor Serrador. Jo tenia constància de uno, i ara resulta que durant aquesta nit de falles són 1.200 entre papereres i contenidors. Vaja, home, i així no passa res, i així no passa res, per no comptar els diners que costa un desplegament policial durant tot aquest temps, etcètera. Jo, en la justícia, què vol que li diga? Jo he vist tantes coses ja, veient el fiscal de menors, dient que li demanen perdó a la policia, retiren els cargos aquests últims dies, i els xiquets aguantant la pressió i diguent que no retiren ni un cargo i que van anar fins al final i que van a passar una querella criminal contra una sèrie de gens que es van passar 42 pobles. A mi l'actitud d'aquests xavals me pareix una actitud molt valenta, molt valenta. Tenen que estar molt segurs de lo que varen veure per aguantar la pressió de que un fiscal que se suposa que té que protegir-los es diga que si demanen perdó retiren els càrrecs i els xavals i les xavales diguen que no. Estem parlant de xiquets de 16 de 17 anys, no estem parlant de persones adultes. Xiquets de 16 de 17 anys que tenen les coses molt clares. Mire, han parlat de la pilota de goma que ha matat a una persona, a un aficionat de l'Atlètic Bilbao, que res tenia a veure en res del que pareix que estava passant allà en Bilbao, que pareix que li van disparar quan d'ací on està el senyor Valentín, la qual cosa és mortal, de necessitat. Però és que l'altre dia
a unes persones que van posar davant d'una casa que anaven a tirar els seus propietaris al carrer perquè no podien pagar la hipoteca, els Mossos d'Esquadra van carregar i ara mateix n'hi ha, en Girona, n'hi ha una persona que està en l'hospital amb contusions i fractures per tot el cos. La pregunta és, tindré que presentar una moció perquè els Mossos paguen el servei que presta les forces de seguretat perquè ells puguen rescatar el piso? Tindrem que passar-lo la factura als bancs? Perquè a lo millor n'hi ha que fer una proposta en el Congrés de Diputats dient, escolta, senyor Banco, ja que li prestem un servei, pues igual va i vostè té que pagar, no? Són preguntes que jo deixo en l'aire, ja li dic. Tot en tot, me pareix que no ho han encertat. Ni ho encertaren aquell dia o aquells dies, ni ho encertà el senyor ministre de l'Interior a posteriori. I què li vaig a dir de la proposta de llei que volia fer de reforma del Codi Penal que va tindre que eixir el senyor prop, els xutxes, ja no solament Jueces per la Democràcia, que se suposa que són els més progressistes, sinó també l'associació de xutxes conservadors, diguem-li, al calor de los hechos no hay que legislar, vamos a tener un poquito de por favor, perquè és que aquell senyor dia que la resistència pacífica ni havia de considerar-la un delicte, 2 anys de presó perquè pogueren tancar a la casa a que se resistera pacíficament. Este senyor volia tancar a la presó a Gandhi i a Jesucristo, que eren resistents pacífics, a Gandhi i a Jesucristo, i tant Gandhis i tant Jesucristos que a partir d'ara els aixiran per el carrer peleant per els seus drets. Peleant per els seus drets. I tants, i tants, i tants, i tants. Tindran que fer moltíssimes presons que diners pareixer que no ne tenen per fer-ne, si van per aquesta línia. Lamentable, tot en tot, lamentable. Nosaltres agrairíem que canviaran el ministre de l'Interior, que votaran a favor i que li digueren al senyor ministre de l'Interior que agarrar i que se n'anara a passejar per ahí, que ficaren un altre, a veure si tenia un poc més de trellat. Molt bé, moltes gràcies. Passem a un segon rond d'intervenció, senyor Valentín. Sí, seré breu. Hi ha gent que entén que hi ha el dret a tallar el carrer per a que les falles puguen disfrutar de la seva setmana. Hi ha gent que entén també que se pot tallar per a que en festes tinguem bous i se pugui fer pues, les nostres festes patronals. Hi ha gent també que entén que el carrer se pot tallar per a que el papa vingui i pugui passejar sense cap problema. No? Pues jo entenc que tinc el dret per a defensar el meu dret a l'educació, el meu dret a la sanitat, perquè jo me faré una pregunta de què és violència, no? Violència és cremar un contenidor o és que una persona abans de començar a estudiar a la universitat tinga que demanar un préstec? Violència és cremar un contenidor o que una persona tinga que dependre de les seues possibilitats econòmiques el que siga atès d'una determinada qualitat per part d'un metge? Aleshores, la definició de violència jo entenc que és molt, en el punt en el que es trobem, molt subjectiva i jo crec que avui en dia s'està generant més violència per tot el que seria la part de l'Estat que està representant els interessos d'una societat que no és la majoria. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Dos frases només. Reincidir en el mateix, no sé per què demanaven vostès al ministre o al govern que fer una investigació. Ja veuen vostès els resultats, aquí la demanen. I l'altre és, doncs, bueno, tot això no forma més que part d'una visió i una manera de fer política por retallades, i és el que tenim. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alejandro. Me sumo a lo expresat per el company del bloc, no estic gens d'acord amb lo expressat per el senyor Valentín Mateos i seguirem en lo nostre. Nosaltres seguirem abstenint-se i confiant en la justícia, en els juezos, directament en els juezos, ja no en delegats de govern, ni en caps de policia, ni en portaveus estudiantils, sinó simplement ja està en mans de la justícia, siga esta la que seguisca el seu curs i l'ho dit abans, que sentencien. Si algú ho fa mal, que ho pague. Tant d'una banda com de l'altra. I dir-li al senyor Valentín que quan una falla talla un carrer demana un previ permís, al igual que se demana perquè passi el papa
i al igual que se demana qualsevol associació que vol fer un acte i talla un carrer. Estos talls de carrer espontànios i incontrolats, l'únic que recurrixen és que la gent, el que va a treballar faci tard, el que té que anar a algun lloc no pugui passar. Entonces, si volien tallar el carrer estudiants, que ho haurien sol·licitat en la manera, forma prèvia i com se fan les coses, i haurien tallat el carrer i no s'haurien desalojat. Així el matís és, desalojats es tenien que desalojar, ells no són qui per tallar ningú carrer, però les formes, n'hi hagués brutalitat a l'hora de desalojar-lo, se podia haver fet d'altra manera i que no n'hi haguera tant de ferit, ni que haguera passat tant d'escama. Després, entre els estudiants, tots saben que n'hi haven infiltrats, gent que no ha estudiat en la vida i estaven també ahí, pues, a la fiesta ja perquè me gusta. I referent a lo que ha dit el del blog, quan el Madrid celebra algo, pues tristament, normalment totes les celebracions del Real Madrid, al igual que les del Barcelona en canaletes, acaben sempre igual. Ho veiem a la tele, acaben en palos, pelotas de goma, contenedor ardiendo i más de lo mismo, la societat que estan creant. Bona nit. Moltes gràcies, senyor Ivan. Sí, bueno, reiterar el nostre vot a favor de la proposta. Com molt bé ha dit Melero, és a dir, si el València guanya la Lliga o la guanya el Madrid o la guanya el Celta de Vigo, pues la gent se junta i no passa res, no es dissolen a bastonades. Les imatges que eixen en la televisió són patents, són latents i mostren l'evidència que hi ha una brutal repressió contra una manifestació en contra d'unes retallades. I el més preocupant és que bueno, ja s'està intentant fer una llei que el fet de convocar-se per internet o per Facebook i demés per fer una manifestació ja sigui delicte. Claro, pues, entonces, així anem. Que n'hi ha infiltrats? Evidentment, Alejandro, és que en la política també n'hi ha un 2% d'infiltrats que són uns corruptes i que fan el que fan i mostrarem nosaltres per tard la nostra llavor. Però això passa en tots els llocs. No per això la resta deixa de ser, de tindre legitimitat per fer les coses. Per tant, seguim demanant la dimissió de la delegada del govern, seguim demanant la dimissió del cap de la policia, sabem que no val per res, però per lo menos queda latent la nostra postura. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso Benaches. Moltes gràcies, senyor alcalde. A mi m'agradaria felicitar la intervenció del senyor alcalde, perquè crec que millor no l'hauria pogut fer jo, la veritat. M'ha alegrat molt i aquest matís. Solament li vaig a concretar dues coses, no? Que jo tampoc estic d'acord en el fet que el senyor Valentín diu que, bueno, que no passa, no fem cas quan se tallen els carrers per les falles, quan ve el papa, etc. En tots aquests casos se demana un permís. Més que res perquè hi ha que organitzar a la ciutadania que davant d'aquests fets val, patisquen les menors distorsions possibles. Quan se talla un carrer o se fan manifestacions con la del presidente de la Federación Valenciana de Estudiantes, Alberto Ordóñez, diu, mañana tened por seguro que vamos a continuar quemando las calles de Valencia. No hay que pedir permiso a nadie para manifestarse en la calle. Jo crec que s'equivoca de totes totes i que pràcticament està atentant contra els drets constitucionals de la resta de ciutadans. Per últim, sí que m'agradaria dir-li, per a informació del senyor Ivan, que quan aquestes manifestacions s'inicien per un motiu davant d'un centre en el qual n'hi ha que analitzar-ho bé. S'està parlant contínuament de retallades i en aquest mateix moment aquest centre no té ningú problema econòmic. El centre Lluís Vives, quan arrenquen les manifestacions, no té ningú problema econòmic, dit per la tesoreria del centre i dit per el Servei d'Inspecció Educativa de la Direcció Territorial. És a dir, obren en caixa 82.000 euros. Per tant, sí que és cert que en tot aquest tipus de moviments n'hi ha uns infiltrats, n'hi ha uns interessos, que tots sabem com funcionen, que poden fustigar un poc la flama i encendre el carrer quan determinades vegades s'interessa. Dit això, el Partit Popular manifestarà el seu vot en contra. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. L'altre dia Señor Cebrián, máxima accionista de Prisa y editora de El País, decía una cosa muy interesante, y es que la prensa escrita ya no cohesiona la opinión pública. Y ya va a ser una grandísima, yo creo que apreciación, que ha tardado un poquito en donarse conter, pero al final se dona conter. Mira, durante las protestas,
i això és el que li ha molestat verdaderament al ministre de l'Interior i a la policia, la versió oficial ja no la van contar els mitjans de comunicació convencionals, la van contar els ciutadans. I en tot el món se va poder veure el que va passar en les carrers de València. Abans, quan només que teníem la 1 o la 2 i un papelorio que podíem llegir pel matí en el bar, pues ahí dien, estos son todos unos melenudos que están todos como una cabra y bueno, pues a tragar y ya está. Ara s'ha acabat el broqui. Durant ixe setmana de protestes, el hashtag, que el que no ho sàpiga és un nom que se li posa o quan uno se comunica per el telèfon, el hashtag Primavera Valenciana, va ser repetit al llarg del món 140 milions de vegades. Durant 5 hores va ser la cosa més repetida en el món, durant 5 hores. És evident que l'Estat ha perdut el monopoli sobre el que se conta en els mitjans de comunicació. I jo comprenc que per un ministre de l'Interior això hauria de ser una cosa molt forta. Perquè, clar, l'endemà com vas tu i ixes allí i dius és que tots estos estaven com una cabra, la policia els ha pegat, si és que ho ha vist tot el món. Fins al punt que cadenes tan importants com la CNN Plus, la primera televisió pública d'Alemanya, la televisió de Rússia, quidraven a la gent per a que els enviaren els vídeos per a poder passar-los. O sigui, allà passaven directament dels periodistes, diguem, convencionals o comercials. Passaven directament. O sigui, no es feien ni cas. Això és dur. I jo comprenc la inquietud que causa en el senyor ministre de l'Interior que vol criminalitzar a tota la gent que utilitza pues això, pues els mitjans que ara tenim al nostre abast per a comunicar-nos i per a contar-nos les nostres veritats, que després se converteixen en veritats de tots o parcials veritats. Això és un problema, jo comprenc que és un problema per a l'Estat, perquè cada volta el ciutadà que vol està més informat i té més canals per a informar-se, i no solament els canals convencionals, que són els que abans, pues bueno, pues tots sabem que o li fica la publicitat este, qui siga, i si parla mal d'ell, pues ja no li fica la publicitat. Entonces, claro, tu tens que dir ahí por lo que toque. Tu què vas a dir del Banco de Santander si té tots els diumenges te fica una pàgina que val a lo millor 30.000 euros? Què vas a dir d'aquest banc, que és el teu client? Pues, la majoria de les voltes callar-te la boca. Però això s'ha acabat, aquest monopoli s'ha acabat. I, per tant, hauria de canviar també la mentalitat d'aquells que estan en exposicions de poder per a no fer el ridícul, sobretot. Jo no aixiré una foto d'una alumna de l'escola de teatre de Silla a fer el tonto. Sobretot per això, perquè la gent després s'entera de les coses i diu, però este home no està bé. És la impressió que dona. Per tant, canviar el xip perquè la gent cada volta ve més transparència i veu les coses des de molts punts de vista. I des de luego que, ja li dic, agrairia que vostès se sumaren, més que res perquè no tenen, crec, a la persona adequada en el lloc adequat, ni a les persones adequades en el lloc adequat. Crec que no han entès com funciona una societat en el segle XXI. I no se pot gestionar una societat del segle XXI com se gestionava en l'any 74. I aquest monopoli s'ha acabat. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a votar la proposta d'acord. Vots a favor de la proposta. En contra. Abstencions. Bé. Passem al punt número 2.5, proposta d'acord. Reconsideració de la finalització del servei d'assistència de la dona. Senyor secretari. La proposta d'acord és desestimar la proposta d'acord relativa a la reconsideració de la finalització del servei d'assistència a la dona. Segon, traslladar aquests acords al col·lectiu de dones del municipi. Intervencions? Sí. Sí. M'agradaria preguntar per què s'ha canviat la moció. No sé. Bueno, que aquest és el resultat del dictamen. En el dictamen, en la comissió informativa, si no n'hi ha alguna confusió, el resultat va ser desestimar la proposta. Desestimar la proposta. Vale.
que no estava en aquesta comissió, per això no sabia a què se referia. És que és la primera vega que passa això en el nostre municipi. Que a pesar de que se desestime la moció, vendria que no vots en contra, però vendria la moció tal com se presenta. Però bé, doncs discutim del contrari. Ara sí, aclarir-nos a vostè què és el que hem de votar, si a l'alçar el braç estem a favor o en contra de la moció. Ja. Les coses en què aquest dictamen negativament se porten igualment al plenari perquè se resolguen, perquè no predetermina el sentit de la votació. No sé, que m'ha estranyat el que ha dit també que és la primera vegada que se porta seguint que està dictaminat negativament. Una altra cosa és que davant del resultat negatiu l'alcaldia entenga que no vol portar-ho. Això no és una moció que presenta. Sí. És una moció per a que se li considere la decisió presa. Correcte. Una proposta que presenten les associacions legals. Sí, però dona-li el micro. Tinc que dirigir-me a la regidora d'Àrees Socials. Perdó. Voldria fer-li dues preguntes, senyora Vermell. Aquesta iniciativa ajudarà a millorar la viabilitat econòmica del nostre poble? Està impulsat com a una de les mesures d'estalvi per l'Ajuntament? Aquesta seria una. I després, en la decisió que vostès prenen de fer aquest canvi i demés, es reduiran les prestacions, les actuacions i l'assessorament a les dones en aquest municipi? Únicament això. Moltes gràcies, senyora regidora. És una medida d'estalvi, efectivament, i les dones d'aquest municipi tenen 24 hores un telèfon de la Generalitat d'assistència jurídica. 24 hores, que no té res a veure amb el telèfon de la violència, és una altra cosa. Moltes gràcies. Intervencions, senyor Valentín. Sí. 8.000 euros anuales son los responsables de que las asociaciones de mujeres se encuentren en una situación donde la abogada que ha venido coordinando tanto el Consejo de la Dona como la que ha desarrollado el Plan de Igualdad Municipal desaparezca de este municipio. 8.000 euros anuales, cuando hoy este consistorio ha aprobado aquí un plan de ahorro energético que no era la propuesta del Partido Popular, sino que ha sido la propuesta de toda la oposición, donde el ahorro en su coste es más de 5 o 6 veces mayor que estos 8.000 euros anuales. Por tanto, es una cuestión de prioridad y es una cuestión de gestión por parte del equipo gobierno. Es decir, hoy aquí hemos aprobado un ahorro para este ayuntamiento que el equipo de gobierno no contaba dos días antes, por lo que no nos pueden utilizar el argumento que no existe dinero suficiente para que esta abogada vuelva a ejercer las funciones y el trabajo que venía desarrollando. Y no es una abogada que viene del Partido Socialista ni viene del cuatripartito, es otra vez, esto es lo mismo como el multifuncional. Es una persona que ha sido una profesional, que viene ejerciendo su trabajo durante más de 12 años o incluso más aproximadamente, que todas las personas que han sido atendidas por ella han reconocido su profesionalidad y que ahora se nos quiere, de alguna manera, hacer entender o comprender que ese trabajo va a ser el mismo que toda aquella persona que tenga una duda o de alguna forma necesite una atención de forma integral y continuada, la tenga que realizar de forma telefónica. Pues yo lo siento, pero no comparto que la atención recibida vaya a ser igual la que se pueda realizar de forma personalizada cuando esa abogada le dé una cita que la atención que pueda recibir telefónicamente cualquier vecina de este municipio. Porque esto ya parece como si fuésemos el ayuntamiento, fuésemos Vodafone o Telefónica. Es decir, cuando usted tenga un problema,
Llame, y es así, al 958-0888, que la atenderemos durante las 24 horas. Es eso lo que aquí el equipo de gobierno está planteando. Una atención telefónica, como hace Vodafone, hace Telefónica o hace Orange para sus municipios. Pues yo lo siento, pero esa no es la postura que por parte del Grupo de Esquerra Unida vamos a defender. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Y la atención telefónica, ojo, porque ahora es de baix, pero en el Ayuntamiento de Carlet han posado un 902 para quitar a la policía. O sea que ahora para quitar a la policía tendrás que pagar también. O sea que todo acabará en Beguento, ¿eh? Todo acabará en Beguento. No, yo simplemente es una postura de todos los colectivos de dones o del colectivo progresista de dones del poble que representen a moltes dones y que reclamen pues que existisca ese servei d'assistència a la dona com ha existit durant molts anys i que amb els seus errors i amb els seus encerts, la veritat és que totes aquestes persones consideren que han segut més els encerts que els errors. Nosaltres sí que volem dir que bueno, pues, tal vegada el fet de no tindre informes exhaustius de quin tipus de servei se donava i que regidores de l'anterior legislatura no ho hagin fet, pues pot donar peu a que ara se diga que qualsevol cosa sobre aquest tipus d'assistència. El que jo me tinc que fiar és del que me diuen les pròpies dones que són les usuàries del servei. I ja li dic, per el que jo puc parlar, s'ha atès a persones, fins i tot conegudes meues, en dos casos de divorci, que me diuen que si no hauria sigut per aquesta dona, pues haurien anat a ulls cegos a l'advocat que després van tindre que contratar i que es va donar algunes pistes sobre qüestions que elles consideraven molt importants, que bueno, que si no hauria sigut per això, pues a lo millor no haurien sabut defensar. Per tant, solament per aquests dos testimonis, a mi ja me val la pena pensar que era un servei necessari per al poble de Silla i per això demanem la reconsideració de la retirada del servei. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Al senyor Navarro primer li agradaria que li contestara a vostè o al secretari qui signa la moció per a saber qui l'acaba. És un col·lectiu de dones. No, no és el col·lectiu de dones. El col·lectiu de dones no pot signar una moció. No, que la signen els verds, que si no, ja, que la signen els verds, sí, per això, pues, dir... És que no, jo no ho sabia no, tampoc, o sea, claro, no, si l'heu signat vosaltres passem el tornar... Claro, és que com... A veure, la proposta d'acord està encapçalada, sí, és un escrit redactat que comença a les associacions de dones, proposem, encara que després està signat per vale. Portaveus de sí, quatre pues, grups... Passem. No, és que a este regidor le dona igual qui acabe des que estigui assignat. Sí. No, pues no n'hi ha problema, si vol acabar vostè. Però qui l'acaba serà algú del que estigui assignat. Vol continuar o no sé, com queden, perquè que l'assigna el PSOE i vostès? Ah, vale. No, si jo no acabe, si hem de parlar. Pues, té la paraula el senyor Andrés Vicent. Sí, gràcies. Bueno, en el seu moment, perquè ja vinga un punt, recorde, ja està cremat tant en un plenari, en el seu moment nosaltres també vam recabar informació i sí, és possiblement que esta àrea, esta prestació que oferia l'Ajuntament, pues sí, és que ha tingut algun punt favorable com els que ha contat o els que ha ficat de manifest el portaveu del bloc, però nosaltres pues, també vam recabar informació, vam investigar i aquesta persona que estava allí, el que feia en la majoria dels casos, quan li tocaven per telèfon, no les assistia sinó a l'Ajuntament, però sí li dia que anaren a València, que ja tenien que acumular un gasto, dones que no podien, moltes me van dir, és que nosaltres quan queríamos que nos atendiera teníamos que ir a València, en aquests moments no podíamos tampoc permitir-nos ir a València perquè no teníamos. Jo he segut uns dels que ha deixat 5 euros a alguna xica en alguna ocasió per anar a buscar a aquesta advocada i el que feia aquesta advocada era que t'assessorava en les seues funcions en el seu despatx i ja d'ahir pues, te passava al seu gabinet per a assistir-te però cobrant.
no anem a ficar en jaque el que feia o deixava de fer, però sí que si la prestació va estar ahí, l'assessorament va ser un assessorament, l'assessorament va estar i damunt va repercutir en un estalvi per al nostre municipi, que ara mateix fa falta, doncs nosaltres mantindrem la postura que mantindrem en el seu dia i no veiem tampoc correctament la manera d'actuar que tenia aquesta abogada en moltes de les ocasions en què se li requeria. Únicament això. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Josefina. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo pense que quan les dones de Silla, com són el col·lectiu de dones, dones progressistes i dones en bloc compromís, per segona vegada venen a este ple i esta vegada és per a demostrar-nos el seu malestar, la seva preocupació, perquè se va a llevar l'advocada. Jo he estat parlant amb moltes d'aquestes dones, que igual no són les mateixes que ha parlat Andrés, perquè clar, és completament diferent, i m'han dit que Carmen realitzava una atenció directa, personalitzada i confidencial, cosa que dubte en un telèfon se puga fer d'aquesta manera. Després que buscava solucions legals per a resoldre els problemes de les dones de Silla. Tant es tractava de temes de dret civil, separacions, unions de fet, testaments, adopcions, guarda i custòdia de menors, pensions alimentícies. Després també tractava de temes penals, mals tractes, agressions sexuals i impago de pensions. I després oferia les mesures assistencials que tenien en aquests moments, que eren els centres d'acollida i els serveis de teleassistència. Tot això, 8.000 euros anuals, menys de 700 euros al mes. Aquell servei queda limitat, la regidora del Benestar Social ens diu que és una mesura d'estalvi. Bé, jo en això no crec. No ens enganyeu. Jo penso que se retalla i se suprimís tot allò que no es considera important per a qui governa. I això és el que dia a dia ens està demostrant el govern del PP, perquè les dones avui estem de dol. Estem de dol perquè estem dient adeu a moltíssimes coses. Adeu a les polítiques de conciliació entre el món laboral i personal. Adeu a les campanyes contra la violència de gènere masclista, a la violència masclista. Adeu als plans d'igualtat en les empreses. Adeu a les mesures discriminatòries en el món laboral. I tot això és el resultat d'una reforma laboral letal per a la dona. I a més, el PP paralitza la llei de la dependència. Però tot això és perquè el PP no creu en aquestes coses. El PP pretén que la dona reprenga velles costums i tradicions, criar-se als seus fills, cuidar dels iaios i estar-se al llarg familiar, fent la faeneta de casa, que és el que és el millor que fem i el més econòmic per a la família. Entonces, per supost, que el grup socialista el que demana és que se reflexione en tot aquest tema i que no podem, les dones no podem tirar un pas enrere només que pagar l'impuls en contra de totes aquestes coses. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Pilar. Bona nit, senyor alcalde, gràcies. Mira, esta moció és pura demagògia. Jo no entenc com encara vostès saben com estan els comptes de l'Ajuntament, doncs encara estan pretenent que no llevem serveis impropis, serveis que no corresponen als ajuntaments. Mire, li vaig a fer un poquet de... Quan jo vaig entrar de regidora, em vaig trobar que tot estava pendent de pagar. Sols en la meva àrea se devien 80.000 euros de targeta dorada, 10 mesos de sou de l'abogada, al voltant d'un any de desratització, recollida de gossos, ajudes no periòdiques, menjar a casa, tot. Mire, així jo també faria polítiques socials, és molt fàcil. Donant i prometent i després no pagant a ningú. Claro. Com l'àvia dels jubilats, mira, jo vaig, que vostès tan critiquen que jo llevi. Pues mire, l'empresa, quan vàrem entrar a governar, li se devien 18 mesos. I no és que llevarem l'àvia, és que la deixarem de servir simplement per morosos vostès, qui lleva l'àvia vostès. Si el que lo de l'àvia no m'ho torna a dir, vostès llevaran l'àvia.
en la seva política, des de luego, de donar, però fer números no en fan. Mire, si el que esperen vostès que nosaltres actuem de la mateixa manera, pues estan equivocats, perquè això no és el nostre estil, no, no. I esta regidora que, segons vostès, en el Cuenca me diu que no treballa, que no tinc imaginació, que sol retalle, que no faig gestió, jo que sé, quantes coses més. Pues mire, he aconseguit estalviar al poble una bona quantitat d'euros. Com? Pues gestionant, simplement. Mire, per exemple, el servei de podologia i el de perruqueria. No, no, no. No, en la tisora no, en la tisora no. Els jubilats. Vostès estaven pagant 10.000 euros per aquests dos servicis. En aquest moment al poble no li costa un duro. Els jubilats van a tindre en breu un servici de fisiologia, també, que tampoc li va costar al poble res ni un euro. Estos tres servicis sumarien a l'any, en arreglo que vostès pagaven, 15.000 euros. Per 4 anys, pues esta regidora ahorra 60.000 euros. Jo crec que és gestionar, no? Seguís igual, el mateix servici, tenir el mateix preu és jubilat, i està tot el món content. Tots contents, clar que sí. Pues, tanto, pues pregunte vostè. Quan vulgui vostè, pregunte. I a tot això sense cobrar sou, que jo no li costa diners al poble. No entenc com els regidors del seu partit, que cobren bons sous, no tenen aquesta imaginació. I és que a mi, no, és del seu partit anterior, són els mateixos, els mismos perros con diferents collares. El que a mi m'han ensenyat és que si tinc 4, jo no me'n gasto 18. Perro no, No, no anem descalificant. És una cosa... Vinga, ahir, senyor Vicent Saragossa, no intervinga. Intervinc jo directament. Això és un dicho merament simpàtic, eh? Jo entenc lo de perro. No se ho rectifique, senyora Pilar, rectifique perquè... Rectifique perquè si se ho ha presa mal, pues tindrem que rectificar. Rectificar de sàvios. És una... merament simpàtica, no és res de... Encara que sigui una dita popular, si no li senta bé bueno, pues a la persona que, a mi... que li la diu, pues tindrà que rectificar. A mi no m'han ensenyat a gastar més del que tinc. Si en tinc 4, no me'n gaste 8. No, lo que sí que m'agradaria, senyor Vicent Saragossa, és que no entrarem en un debat fora de... Perquè si a cada paraula que diu vostè fa un comentari, pues estarem, matame y te mataré, estarem tota la mire, intervenció. No és cert ni que es tracte de la bocada de la dona. Era un servici que donava l'Ajuntament per a la totalitat dels béns. Si s'ha col·locat el títol a l'abocada de la dona, pues és que no era l'abocada de la dona. Sols s'assessorava, no executava res. I les queixes eren al contrari. Després venien a serveis socials, el que volien és que ell, la minuta de l'abogada, quan ella tenia que passar avant en algun, se li tinguera que pagar des d'allí. O sigui, això no se podia fer. La gent no entenia que solament assessorava. Per tant, no era un servici que era imprescindible, ni moltíssim menys. A mi jo no tinc cap queixa, eh? No li puc dir que has que vingut ninguna persona. A mi ninguna persona que m'estiga sentint a mi avui en este plenari me pot dir jo anat a queixar-me d'este tema. Ninguna. No seria tan important. També diu així que si donava... participava en casos de violència. Pues mire, per a res ni uno. Per què? Pues perquè el tema de la violència, el protocol que seguís, que el duc així per si alguna persona el vol veure-lo, el va aprovar el Ministeri de l'Interior l'any 2006. I els agents que intervenen són els següents. La Guàrdia Civil, la policia local com a suport, el centre de salut en el parc de lesions i les treballadores socials. Això és el protocol de la violència. No l'advocada que ve una vegada a la setmana unes hores. Aquesta persona no pot. Per tant, no intervé la seva advocada. També tinc a la seva disposició un acte de la Guàrdia Civil en el qual, en una reunió que fem el passat desembre, abans de que li s'acabara esta advocada el contracte, que no és que li s'ha tirat, és que li s'ha acabat el contracte, n'hi ha que dir-ho tot. L'acte mantingut en la Guàrdia Civil per a valorar el tema de la violència de gènere, a la pregunta que li va fer el cap d'àrea referent a com actuava i si utilitzaven l'assessorament de l'advocada, el tinent li va contestar que no. Per què? Li va contestar perquè el servici de la dona 24 hores és el que ens solventa la papeleta. No està abocada, que viu en Alcira, treballa en València, i no, la veritat és que no. També diu en esta moció que duia temes de menors, pues mire, tampoc. El tema de menors en serveis socials, es puc dir jo, vostès què es porten els treballadors socials, l'educador social, amb el suport del CEAFI, que és l'atenció de famílies i a la infància, ateses per treballadora i psicòloga. També diu que fa temes d'adopció, pues tampoc. Les treballadores socials ho deriven al Departament d'Adopcions que existeix en la Conselleria i no és necessari l'atenció de l'advocada del poble.
Atenció a persones amb pocs recursos, que diu esta moció. Pues la realitat és que l'advocada tenia tots els veïns del poble, independentment de la situació econòmica. No li se demanava la declaració de renta. Que coordinava el Consell de la Dona. Pues mire, des que jo estic al Consell de la Dona, el coordina la tècnica en polítiques d'igualtat, que és la que realitza esta tasca. I que desenvolupava el famós plan d'igualtat. Pues no, perquè les hores que venia era per atendre veïns del poble, que moltes vegades eren inclús temes de l'OMIX o de lo que fora, la veritat. I això no és desenvolupar el plan d'igualtat. Els motius reals és una mesura d'estalvis. Ja els he comentat que és un servici impropi i a més està duplicat. És això el que volen vostès, que dupliquem els servicis tal com està l'Ajuntament. És un servici duplicat. Jo crec que en l'atenció telefònica que tenim a 24 hores, en aquest moment d'avui jo no tinc ni una queixa, ni una. I en quant a la indiferència que diuen així, que tenim així en el govern per les polítiques d'igualtat, mire, des de serveis socials es fa un treball molt important per impulsar polítiques d'igualtat, defensant els drets de les dones, i que jo com a dona estic molt orgullosa d'aquest treball i que sempre defensaré, a pesar que pensen que no. Els he de repetir que era un servici que es donava d'assessorament a tots els veïns, i que si les dones pensaren que per no tindre un servici d'assessorament d'una advocada unes hores a la setmana ja no tenim igualtat i no som igual que els homes, miren, jo crec que això seria per a fer-se un mirar. Moltes gràcies, senyor Navarro. No sabe usted lo feliz que ha hecho este ayuntamiento viniendo de concejala para resolver el problema tan grave y resolvernos el problema económico que teníamos en el municipio de Silla. Sobre todo por el tono en el que habla usted. Es curioso que, tras 14 años de Partido Socialista en el Gobierno y 8 años de su partido en el Gobierno, nadie se haya enterado de la mala gestión que se estaba haciendo en ese servicio. ¡Qué pena! 8 años de Gobierno de su partido, donde se estaba realizando la misma gestión, y parece ser que positiva, y qué suerte que nos ha llegado usted a liberarnos de tal servicio, que lo único que hacía era molestarnos, y no lo aplaudo en este por la calle, porque no lo ha publicitado seguramente. Porque es que claro, es que esta mujer tenía que darnos servicio jurídico por 5.000 euros. Es que lo que tendremos que empezar a decir es cuánto nos cuesta y qué nos da. Y en ese valor, en ese precio, cada uno pensará si es válido o no. Y si toda la justificación es que es impropio, lo que ustedes tendrían que haber hecho para cargarse de razón es nombrar todos los servicios impropios que tiene este ayuntamiento y eliminarlos. Háganlo. Y entonces diremos, mira, es que los eliminan todos. Pero que es curioso, eliminan la parte social de los servicios impropios. Claro. ¿Cuánto? Mire, son 8.000 euros en los últimos 3 años. 5.000 en los años anteriores, porque cobraba 443 el servicio. Y es que tenemos casos de que han llamado y no estaba y le han llamado por teléfono. Ahora todos los casos serán por teléfono. Todos los casos serán por teléfono. Y está claro que los servicios cuando se quitan a quien menos tiene. Siempre a quien menos tiene. El recorte de los medicamentos pues fastidiará a todo el mundo, pero más a quien menos tiene. El recorte en la asesoría fastidiará a todo el mundo, pero más a quien menos tiene, porque era un vehículo para poder informarse de algo. Cosa que ahora, obligatoriamente, o tendrá que desplazarse a Valencia, si es un caso de violencia de género, porque si no, no la tendrá. Tendrá que pagar una consulta privada de un titular privado. Porque claro, si usted decía, y tal como se dice, y han dicho, de que es que se atendía cualquier cosa, cualquier gestión, para cualquier vecino del pueblo, pues mire usted, a mí me parece perfecto. Tenemos una asesoría jurídica para todo el municipio, por 5.000 euros, si usted le retira lo que dice que no funciona, que es el desarrollo del plan de igualdad. Y se queda con los 2.000 o 3.000 euros menos que se subió porque iba a realizar ese plan de igualdad. Si no se realiza,
quédese usted con el primer contrato y no con el segundo, y estaremos hablando de un servicio jurídico, de atención o de asesoría, de información, a todos los vecinos de Silla, en unas horas a la semana, que buenas son, porque para quien no tiene nada bueno es, porque claro, a quien se le da una limosna y caridad lo agradece, que a lo mejor es lo que tenemos que ir, es ahí, y por lo tanto ese servicio lo valoramos. Mire, servicios impropios. Ustedes tienen en su presupuesto, por darle un dato, uno grande, 97.000 euros en becas de libros, que no sabemos si lo estarán dando o no. Ya, si para usted es lo mismo, para mí a lo mejor sí. Para mí la ayuda y la información a una persona necesitada que no tiene medios tiene tanta validez en ese momento como la ayuda de 27 euros, de 15, de 17, ¿de cuánto? Porque ahora no le estamos pagando los libros. Le estamos dando, seguramente, a alguna familia la mitad de medio libro, tal como están los precios de los libros hoy día. Por lo tanto, ¿qué tipo de ayuda estamos ofreciendo con 97.000 euros? ¿Es que con los 97.000 euros solucionamos el problema de las familias de nuestro pueblo? No, es una cuestión política. A cada familia se le da 15, 14, 17 euros, aprobado ante el gobierno, no sé si ustedes lo habrán modificado, porque lo modificaron. ¿Con eso solucionan el problema de los libros? No. ¿Pero por qué lo tienen? Porque políticamente les interesa. ¿Es propio de este ayuntamiento? No. ¿Cuánto nos cuesta a todos los vecinos? 97.000 euros. ¿Es propio de este ayuntamiento esa asesoría? No. ¿Cuánto nos cuesta a los vecinos? Si usted le quita, y yo estoy de acuerdo en que usted se lo quite, porque se dice que no funciona y tiene una técnica, me parece perfecto. Pero, ¿qué nos cuesta entonces? 5.000. Eso es caro, a nuestro entender, y al entender de las asociaciones que se han movilizado en este pueblo y que han traído modernidad algunas a este pueblo. Sí, es que es muy bonito subirse al carro de otras que movieron seguramente las cosas antes. También es verdad. Claro, aquí hay mujeres que llevan moviéndose, incluida usted, si yo no le quito nada, le estoy diciendo de estas, mujeres que empezaron a moverse en este pueblo hace más de 30 años. Por lo tanto, ¿qué están pidiendo? Si se le han retirado las subvenciones, no tienen ayudas, no tienen dinero para cualquier actividad que toque en días señalados, y lo único que quedaba en cuestión planteado por las tres asociaciones era esto, también es que hasta políticamente es incorrecto. Políticamente, además, es incorrecto. Por lo tanto, nosotros plantearemos que se mantenga, lógicamente, el servicio, porque nosotros sí que creemos que es un servicio necesario, o por lo menos de ayuda, a los vecinos de nuestro pueblo. Porque, mira, lo que ustedes están proponiendo son 24 horas, pero allá donde existen las oficinas las están quitando. Ya, si aquí no tiene nada que ver nada. Aquí los recortes que ustedes hacen nada tienen que ver con nada. Y las oficinas de víctimas que estaban, por ejemplo, aquí en Picasen, que lo teníamos al lado, también la han eliminado. No teníamos que ir a Valencia, estaba ahí. Pero también son recortes. Y siempre van los recortes en el mismo sentido. Y cuando a ustedes se les propuso aquí la aprobar la subida de patrimonio, no, porque eso era atentar contra no sé quién. Pues mire, para nosotros el mantenimiento de este sistema por 5.000 euros al año nos parece que es de justicia mantenerlo. Molt bé, moltes gràcies. Passem una segona ronda d'intervencions. Senyor Valentín. Según lo que nos ha comentado la concejala y además del respeto y del cariño, se nos dice que todo lo que este ayuntamiento no ha podido pagar o que se ha encontrado con facturas sin pagar, entiendo yo que nos tenemos que hacer a la idea de que se va a eliminar. Entonces, claro, a mí eso me genera un temor porque a lo largo del año seguro que nos encontraremos con actos, con organizaciones, con subvenciones dadas, incluso con determinados contratos que se estarán haciendo ya, como pueden ser para las fiestas, que lo más seguro que nos hayamos encontrado que hayan estado sin pagar, pero en una decisión política que se vaya a hacer. Entonces, al final, es una cuestión de prioridad. Porque también es cierto que con el minibús que tenía el ayuntamiento en su día para hacer el reparto, pues este equipo de gobierno se planteó también eliminarlo y al final la postura se replanteó. Y hoy tenemos un minibús, es cierto que no con las funciones que a todos nos gustaría, pero se está prestando un servicio básico. Pero esa decisión se tomó
porque se entendía que era un servicio que había que prestar porque determinadas personas, sobre todo las personas mayores, pues tenían determinados problemas para llegar a determinadas partes de nuestro municipio. Y eso es una prioridad política y es una decisión política. Y aquí, al final, cuesta más dos o tres plenos extraordinarios que de lo que nosotros podemos estar debatiendo aquí, de 5.000 o de 8.000 euros. Por tanto, la prioridad es que este equipo de gobierno considera que para él el servicio que se viene prestando es totalmente prescindible. O sea, no estamos hablando de un tema económico, sino de si el servicio que se presta es necesario o se puede prescindir. El equipo de gobierno, evidentemente, tiene la legitimidad para defender que ese servicio, pues realmente, pues no lo considera como algo básico para prestar dentro de su municipio. Pero bueno, lo que yo creo que no nos tenemos por qué tener que escuchar es desacreditar el trabajo que se ha venido realizando durante tantos años, que todas aquellas asociaciones que han venido trabajando conjuntamente son las que están legitimadas para realmente hacer una valoración del trabajo desarrollado durante los últimos años. Y yo, con todo el respeto, se lo digo, señora Pilar, o sea, no somos ni usted, ni yo, ni los que estamos aquí para hacer esa valoración del servicio. Por tanto, pido un respeto a la hora de hablar del trabajo profesional realizado por la abogada durante estos años, y al final es una cuestión política donde el Partido Popular entiende que el servicio se preste igual con una llamada telefónica. ¿Es legítimo? Sí. ¿Que no lo comparto ni lo compartirán a lo mejor otros grupos de la oposición? Pues yo creo que será así. ¿Que se nos tachará de oportunistas porque de esta manera hacemos la crítica política? Pues bueno, yo he venido aquí a defender lo que yo creo que tengo que defender, y a veces votaré a favor determinadas cosas con ustedes y otras cosas, pues no. Sinceramente, a mí me preocupa, porque es una posición del Partido Popular, pero no solamente la posición del Partido Popular en mi municipio, sino es la posición del Partido Popular donde los servicios públicos no están valorados como deben de ser, ¿no? Y creen que aquellos servicios, pues principalmente sanidad, educación y determinadas políticas de igualdad, pues no son importantes. Y si alguien considera que es prioritario, pues que se lo pague a nivel particular. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Así el que estén discutiendo es que, bueno, pues abans de que comenzaren les retallades que ara estem patint, pues ja començàvem a albirar les primeres retallades contra les persones que menys tenen en aquesta societat. Les persones, pues això, que no saben on emparar-se, que moltes vegades pues no tenen altre recurs que anar a una senyora que atén, millor o pitjor, i que s'obre el switch en determinades ocasions. Així el que està passant no és altra cosa que uns determinats bancs, alemans i francesos, li van deixar diners als bancs espanyols, i els bancs espanyols, en compte d'invertir-los en activitat productiva, els ficaren tots en ratxola. Com això ha rebentat, ara resulta que els bancs alemans i francesos volen cobrar. I com que volen cobrar, l'única solució que ens donen és que a ciutadans de peu, que no tenim res que veure en tota aquesta estafa, que no és una crisi, jo no me canso de repetir-ho, és una estafa global en la que s'han clavat ells, pues bueno, pues ara ens toca retallar en les coses més bàsiques, en aquelles coses que nosaltres pensàvem que mai podria passar que retallaren, no? Que s'apujaren l'edat de jubilació a 67 anys, que ens llevaren l'advocada, que s'apujen les ràtios en les escoles. Senyor Alfonso, se'n recorda que me deia que això era il·legal? Doncs pues ara va el senyor Bert, se vota la llei, però com una llebre, i ara diu que hi ha que pujar les ràtios en les aules. Pues totes aquestes coses que vostè segurament amb bon criteri en aquell moment pensava, com a professional que és de l'educació, que no podien passar, pues vaja, estan passant. I estan passant perquè una quadrilla d'energúmenos aprofitosos ens han ficat la mala butxaca als ciutadans, i bueno, els polítics, en compte de defensar-nos a nosaltres, pues estan defensant aquesta quadrilla d'energúmenos aprofitosos. I jo ho he dit abans, així n'hi ha que posar-se a un costat del riu o a l'altre costat del riu.
Jo ho tinc claríssim. En el costat del riu dels que pateixen, en el costat del riu de que fan milers i milers i milers i milers i milers de milions cada any ahí en els paraïsos fiscals, ara l'amnistia fiscal ja que volen fer, en totes aquestes coses, jo en això no estaré mai en la vida, mai en la vida. Esta és la conseqüència de tot aquest tipus de coses que ens estan passant i que no donen crèdit. I jo penso que per el mòdic preu de 8.000 euros a l'any, aquest Ajuntament s'hauria de poder permetre el tindre o a Ixa, i si no li agrada Ixa, a qualsevol altra. Si el problema és que aquesta persona no feia bé la seva feina, ja dic que jo desconec perquè a aquest consistori mai li ha arribat un informe, només que tinc les declaracions de les persones, de les usuàries o d'algunes usuàries, com que ho desconec, si no és Ixa, que siga qualsevol altra. Però per 8.000 euros jo penso que paga la pena pues això, que fins i tot li doni consell a una senyora que va a heretar de sa tia que ha faltat. Pues bueno, pues també és una bona opció, si aquesta persona no té recursos, preguntar a una abogada de pago. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Mantenint postura, està molt bé tot això, però en l'època que estem jo penso que haguem de ser un poc més coherents, no? en algunes afirmacions o en algunes decisions que prenguem. Està molt bé que quan pensàvem que tot el que passava per el switch en cada moment se podia donar i se donava i se feia i d'alguna manera se podia assumir, pues assumia. Però és que no es podia assumir. El resultat de que tot el que havíem donat no es podia assumir, tot el que hem donat i de moltes coses que encara donem que no podem donar i estem donant-les ha provocat el resultat de lo que tenim, de la caòtica situació econòmica en aquest ajuntament, en molts ajuntaments i en molts llocs. És que és molt bonico. Ningú vol dir que no a res. Més ens agradaria a nosaltres. Un abogat no, cinc abogats. Uno per cada dia de la setmana diferent, perquè puguis contrastar l'opinió de cada una i al final l'assessorament siga el millor assessorament de la meva vida. Està molt clar, està molt clar. Però tenim que ser realistes en la situació i està bé, 8.000 euros no és res, 15.000 euros d'allí tampoc, 200.000 euros de l'altre tampoc, 200.000, claro, però al final la muntanyeta és que se fa una muntanyota, al final és que era una cordillera i al final és que no podíem ni passar, i és el que ha passat ara, que no podíem ni passar. Pues, igual que se fa una muntanya, que és pereta a pereta, pues, si n'hi ha que llevar la muntanya, pereta a pereta se va llevant. I aquesta és una de les accions que creguem que hem d'anar mirant-se i és una de les qüestions. Com hi ha algunes altres que hem apoyat durant la legislatura i moltes altres que per ja no tindre agalles en alguna ocasió no hem apoyat perquè no pensaven que, inclús diguent-ho ja sin públic, políticament ens poguera beneficiar, però havent fet en moltes ocasions perjudicant el que és la política del nostre partit, el que per coherència es devia de fer. El que per coherència es devia de fer. Jo m'he anticipat al punt preguntant si es deixarà de prestar assessorament a les dones, si les dones deixaran d'estar desateses, i a mi em diuen que no. He preguntat si va haver un estalvi econòmic i em diuen que sí. Vaig a respectar el que ens ha dit el portaveu d'Esquerra Unida Valentín de que no tenim que criticar, com bé m'han dit antes, que no tenim que criticar el tal, perquè tenia sí tres vegades que jo aní personalment per a tal i que en l'hora que corresponia, que era una vespre de no sé què i un matí de no sé quantos a la setmana, i jo no pugui conèixer finalment a lo llarg de la legislatura a aquesta persona. Li ho dic perquè jo la legislatura passada pues, sí me preocupi tal i jo no la vaig conèixer. Però en fi, jo penso que no renunciem a ninguna prestació ni a ningun assessorament. En aquest cas, el mantenim, tot i que una de les coses que hem compartit des del principi de la legislatura, el portaveu d'Esquerra Unida i Espanya 2000, és que hauríem d'anar pensant que els ajustos econòmics haurien d'anar també dirigits a aquestes dobles prestacions
que estàvem oferint des de l'Ajuntament de Silla i que estaven d'alguna manera subjectes a un engrossament de les despeses dels pressupostos. I que ara, pues, passet a passet i de manera progressiva, no radical, haurem d'anar desprenent-se d'algunes d'aquestes prestacions, pues, ara és el moment, ara és el moment. I no te desprens, segueixes prestant. Dit això, en relació a el que feia referència la regidora del PSOE, jo li dic que si fos la llei de la dependència el que s'estiguera tratant ara mateixa, no tinga ningú dubte de que Espanya 2000 recolzaria la seva proposta. Tot i que no és competència del nostre Ajuntament decidir si es té que mantindre en el mateix estatus la llei de la dependència o no, si es valorara impulsar qualsevol manifest, es valorara preparar qualsevol tipus d'escrit dirigint-se a la Diputació o a la Generalitat, no dubte, regidora del PSOE, que Espanya 2000 apoyaria aquest tipus de manifest, ja que no compartim que s'hagi suprimit quasi totalment les ajudes a la llei de la dependència i a aquestes persones que sí que realment estan necessitades, i estan necessitades perquè quan una persona realment està necessitada és que no pot valdre's per si mateixa. Mentre una persona puga valdre's per si mateixa, les necessitats són molt relatives. Són molt relatives. En fi, dit això, l'anime a que aquest manifest siga una realitat i li demostrarem com Espanya 2000 sí que apoyarà aquest manifest, però en el que fa menció al punt que estem tratant ara, mantindrem la postura que mantingueren des del principi i donarem aquest vot de confiança a l'àrea d'assumptes socials del nostre Ajuntament. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Josefina. Moltes gràcies, senyor alcalde. Tot s'anirà, Andrés. Igual també la pots fer tu, la llei de la moció. Pots fer-la perfectament. A la regidora de Bienestar Social, jo primer que tot li diria que ha dit ninguna dona s'ha queixat. Ninguna dona. Pues vostè acaba de ningunear a les associacions de dones de Silla, al col·lectiu de dones, a les dones progressistes i a les dones d'en Bloc Compromís. Sí. Això és ningunear a les associacions de dones que estan expressant el seu malestar. Jo sóc ciutadana de Silla i tinc 45 anys, i si en el meu cap, des que sóc xicoteta, poguera dir en aquests moments noms i cognoms de dones d'este poble, segurament serien moltes de les dones que pertanyen a aquestes associacions. Entonces, no me diga a mi que ningú s'ha queixat. I després, per segon volta, vostè està mentint als ciutadans de Silla. Diu que vostè no cobra res. Vostè cobra per P, per comissió informativa. Vostè cobra per juntes de govern. Vostè és... O igual dona. Vostè? Jo no he dit que jo no cobre. Vostè ha dit que vostè no cobra. I vostè tots els mesos rep més o menys 1.000 euros. Si no es cobra, es cobrarà per la situació econòmica que hi ha en aquest ajuntament. Regidora Pilar, per favor. Mira, així jo no he dit en cap moment que aquesta senyora treballarà bé o mal. Això no és el que està en dubte. La seva professionalitat no està en dubte. S'ha llevat el servici perquè hi havia que ajustar l'àrea de serveis socials i era una cosa que no la consideràvem que fora imprescindible, no per altra cosa. Dóna la sensació de que aquesta senyora és l'única que treballava en serveis socials. És que, sincerament, aquesta moció, que és la primera que presentarà en el 9 de gener, és que ho feia tot ella, el que es fa allí. Això, quan allí la gent ho va veure, atenga, allí la gent treballa, cada un en la seva àrea, cada un treballa i fa tot el que pot. Entonces, he de dir que afortunadament tenim molts bons professionals en l'àrea de serveis socials que estan fent una gran llavor, molt sacrificada en conforme està ara la situació, i donant solucions a tots els problemes. I jo li dic pues, que no s'ha notat
sent dir que no s'ha notat, igual com tinc que reconèixer que el tema del bus va ser de moltes queixes, doncs d'això doncs, no s'ha notat. Jo puc entendre que aquesta moció la firma el col·lectiu de dones, claro, perquè és un col·lectiu polític, el col·lectiu de dones en bloc també. I així no, pues, donen a conèixer i em sembla bé. Però el que no puc entendre jo és que les progressistes me firmen esta moció. Perquè en aquest col·lectiu n'hi ha 12 regidores que tenien plena potestat per demanar que aquesta senyora fora fija. La de benestar i la de personal. I el dia 3 de febrer del 2011 demanar ser fija i no li contestaren. I ara firmen això? No sé, vostès veuran. I si tant important era per a elles, com la ningunegen i no la conviden ni siquiera, tant que valoren el plan d'igualtat. El passat 10 de juny, la vespre d'entrar esta corporació a governar, l'últim dia de l'anterior equip de govern, quan feren la presentació del famós plan d'igualtat, que segons elles desenvolupava esta senyora, ella s'enterà per mi. Quan d'allí uns dies me diu, Pilar, quan vols presentar el plan? I va dir que, pues Carmen, està presentat. L'han presentat, l'esteu és regidora i no t'han convidat. Pues se poden imaginar com és que de xafada. Ses persones són les que ara firmen això? No sé vostès que m'ho veuran. Jo, des de luego, em sembla molt estrany. Per acabar, des del govern, lamentem que l'oposició estiga més preocupada en presentar mocions per a fer soroll populista que en debatre temes que de veres afecten al poble. No cal que es diga que no anem a plantejar-se el... Claro. Que no anem a plantejar-se reconsiderar esta moció perquè després de no aprovar-vos vostès el plan d'ajust, la situació econòmica de l'Ajuntament no és que va ser en precari, és que va ser desastrosa. Per tant... Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. De totes maneres, per això arribarem vostès al govern, per a solucionar els problemes. Ja ve gent que només en la cara posar-la no se solucionen els problemes. Se necessiten altres coses que potser vostès no posen damunt de la taula. I com l'únic que posen vostès així, a València o a nivell de l'Estat, és retallar i no produir, doncs és la que tenim. Mire, vostè, nosaltres venim així a fer soroll populista. Vostès porten al plenari una proposta només avui. Si no haguera sigut per als grups de l'oposició, este plenari s'hauria alçat ja fa una hora i pico. Deia, si a vostè això li pareix bé, doncs clar, a la butxaca i se n'anem, i després tirem a l'assessora perquè ens costa 8.000 euros. Sí, si és així, a casa, a veure la tele, què fem així? Discutir per coses d'este poble? Discutim per coses d'este poble? Que este plenari arriba a les 3 del matí, on està el problema? Si discutim coses d'este poble, no estem així voluntàriament. Hem d'estar així per a decidir el que vostè vulgui. Ah, sí, perquè si no s'enfada i tractes de més en més preu. Sí, sí, tracta vostès de més en més preu. Així se tracta el que vostès porten i el que porta l'oposició. I a nosaltres ens agradarà i votarem a favor o en contra dels punts i vostès igual. No sé si el soroll és populista o criminalista el que vostès estaven fent en els treballadors de la casa. Claro, que és que aquí cada un utilitza les paraules. I és veritat que un pobre pot conformar-se la mà, si li donen la mà i un trosset de pa, caritativa, però drets ningú no. Lleven vostès les beques, lleven-les vostès. Què fan vostès donant beques en lloc de la Generalitat? No és una qüestió del PP de la Generalitat? A què venen vostès a solucionar-li aquest problema a nivell de poble? Lleven-lo, és un acte impropi. Per 15 euros? Ah, vostè presenta-lo, jo després ja veuré el que fa. Jo no he presentat això i l'ha presentat vostè. Sí, vostè m'obliga o ha obligat a un grup de dones a presentar aquest document. Sí, perquè vostè l'ha llevat i la gent d'aquest poble, aquestes tres associacions i aquests quatre grups polítics estan d'acord. Estan d'acord. I per tant venen i el presenten. I fem poble d'esta manera també. D'esta manera també. Defensant què? Un servei. Un servei a tot el poble que costa 5.000 euros. 7.000 o 8.000, en funció del que vulguem donar-li. Que a vostè no li agrada, doncs és el seu problema. És el seu problema, no és el problema des de més. Que vostès tenen la majoria ara per a votar, jo suposo que ara no rebutjaran el vot, com ho feia abans, de tirar-li la bronca a Espanya 2000. Ara pareix que podien xerrar i llevar-se la veu.
abans no. Per què? Perquè ara van a votar a favor i van a treure el punt endavant. Claro. Què fa? Que utilitzem el vocabulari, les persones o la bronca com vulguem. Mire, per a nosaltres és necessari, perquè és per a les persones amb més necessitat. Les persones que tenen la butxaca plena poden anar on vulguin, agafar el mòbil, el taxi o el cotxe, i anar-se on vulguin, i demanar informació on vulguin, on vulguin, i contratar un advocat per a informar-se. Després ja veurem el judici, qui paga, qui no paga, l'advocat, si és per qüestió de diners o per qüestió de que un ho té i se lo posa a l'Estat. Però la informació també se paga avui. I si l'Ajuntament té una persona que dona informació i assessora, qui va anar allí? El pudient? Pues perfecte. Però a mi no m'interessa ese. A ese que li cobre, si vostè vol. Que li cobre. I estarem d'acord. Mira, i posa vostè, al que cobre tant, que li cobre. Al que guanya tant. I deixem-lo per a les altres persones. Què ha de fer aquesta persona? Ah, ja li vam el servici en el poble, perquè és que té un telèfon 24 hores. Si no té telèfon, ha de vindre a l'Ajuntament el dia següent. Però no, no era una qüestió d'intimitat. Estos problemes no són qüestions d'intimitat. Ai, sí, de telèfon. Mòbil, no? Mòbil. No, dic que mòbil. Perquè, clar, és una qüestió econòmica. No ha de desplaçar-se a València. És una qüestió d'interessos. A vostè això li fa gràcia. Segurament les persones que no poden, no vindran, no van. És que jo no he escoltat aquest problema. Li van a contar a vostè el problema del carrer? Una persona que passa aquest problema se lo conten a vostè. Que sort. I no fa vostè cas? Que insensible. Que insensible. Lleve vostè una... Claro, que estem xerrant. No me mira així, senyor Pedro, que estem xerrant. I per què no... Claro. Sí, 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 bé. Claro, si jo no tinc por a la xerrera, jo encara no l'he dit... Jo no vull xerrera, jo vull que faci la intervenció... La xerrera ve d'allí, jo estic fent la intervenció. No, però jo li vull estirar... La xerrera ve d'allí, jo estic fent la intervenció. Jo entro a la xerrera. Eso es. Per això no vull que entri a la xerrera. Ja, ja, però a mi no me molesta. Però si a mi no me molesta, ja veu vostè que jo no l'he dit que em molesta. Per tant, no és la meva queixa. Soroll populista, sí senyora. I totes les que facin falta, que responguen a necessitats del nostre poble. Que no coincidim amb vostès, és normal. Vostès estan en el PP i nosaltres en els Verds i altres en altre grup. I és normal. Segurament les persones i les idees que representem són diferents. Clar. Ara, en l'aposta, 5.000 euros no són diners per a llevar aquest servei. No ho són. L'excusa que és un servei impropi, lleva-lo vostè a tots els detalls d'Ajuntament. Tots. I ja veurem què passa amb la Generalitat. Ah, clar, lleva-lo vostè. No, no, si jo no tinc pressa, és vostè la que està interrompint. Jo no l'he molestat a vostè. No l'he molestat en tot el temps. Però el que no vaig a fer és que vostè entre i jo me calle. Això verà vostè que a aquestes altures ja ni pensar-lo, ni pensar-lo. Mire, jo espero que, com li deia abans, que ara no li molesten els vots d'Espanya 2000 que abans tant criticaven per a llevar serveis. Per a llevar serveis. Nosaltres estem per al sistema. Que hi ha col·lectius que el demanen, ahí està. Ahí està. I el que nosaltres li diguem és que no són diners per a llevar servicis d'aquest poble. No són diners. Molt bé, moltes gràcies. Jo el que sí que voldria recalcar és que aquest servei no és gratuït per als veïns. Entonces, si ens parem a analitzar realment, aquesta persona, que igual té que siga Pedro o Juan Candrés, té un privilegi davant d'altres col·legiats, per exemple, d'ací de Silla, siguin de fora. Perquè si vostès se paren a pensar, aquesta persona ofereix un servici quan vagi que si tu vols contratar-la, te tens que gastar els diners. O sigui, aquesta persona no és de baix per a la persona que va informar-se. Això que quede clar a tots els veïns. Que si fora un servici jurídic gratuït per als veïns de Silla, aquesta persona per 5, per 6, per 7 o per 8.000 euros continuaria ahí. Aquesta persona
realment té un privilegi davant d'un abogat, una persona de silla, perquè tu vas allí, l'ajuntament li dona un despatxet, li paga 8.000 euros i la persona que va allí té que pagar-li perquè la defenga en un jutge. Vostès s'han parat a pensar això? O sigui, té un privilegi davant d'altres abogats de silla. Jo sí que seria una proposta bona i sentint-los parlar a tots és el que intentarem legalment de la mateixa manera que la regidora de Benestar Social ha mantingut el servici així de podologia i de peruqueria i damunt l'ha incrementat a fisioterapeuta, és mirar a veure de quina manera legal des de l'Ajuntament se fa un plec perquè un abogat vagi allí, l'Ajuntament li deixa el despatx i assessora qui vulgui, que és el mateix que estava fent aquesta persona però que l'Ajuntament no li donava diners. I si, per exemple, li interessa a aquesta persona, pues mirar a veure si legalment pot tindre algun privilegi respecte a les altres persones. Perquè aquest servici no és gratuït pels veïns de silla. Això que quede molt clar. Això que quede molt clar. Per tant, l'Ajuntament li està donant un despatxet, unes instal·lacions, 8.000 euros i damunt el veí que va, si vol contratar-la, a gastar-se diners. Val? Entonces, per supost que no anem a reconsiderar la postura de contratar a esta persona, però sí buscar una manera legal per a que sense costar diners al poble pues puga mantenir-se servici, no aquesta persona, sinó un abogat que vulgui seguir fent aquestes funcions, però sense que l'Ajuntament li costi diners. ¿Vale? Entonces, jo penso que no n'hi ha més res que dir. Alabar la tasca que està fent la regidora de Benestar Social, reitere la seva tasca que està fent allí perquè en una època tan complicada li ha tocat l'àrea més complicada de tot el consistori, sinó que enhorabona pel treball que està fent. Se podrà enganyar con tot el món, però quan se pot ser, quan vegem que és una circumstància que té tota la raó del món la gent, rectifiquem, com va ser en el cas del minibús, i quan no, pues no. Entonces, donar-li la enhorabona per vigèsima vegada la labor que està fent i té una tasca complicada durant aquests 3 anys que queden de legislatura. I res més que dir. Passem a... Sí, nosaltres volem acabar el punt, senyor alcalde. No, és que vostè ja ha parlat. Tenim dret a acabar el punt. Vostè no té dret a parlar del punt després de nosaltres. Perquè no tindré... No. Estem parlant del punt davant de la votació. Senyor secretari, nosaltres exigim tindre acabar el punt. Pues acaba el punt. Molt bé, acaba el punt. Senyor secretari, diu que això és correcte. És cert el que diu Antonio, és cert que després de l'última intervenció també és costum que n'hi hagi una breu intervenció del senyor alcalde, breu. Evidentment, si la intervenció s'estén, entenc que s'estaria violant el sentit d'aquesta breu intervenció i correspondria que se finalitzarà la intervenció la persona que respon. Acabe vostè, si té el gust d'acabar, pues acabe, que no, així no li lleve la llibertat d'expressió a ningú. Pues pareixia que sí, perquè estava discutint-la i ha tingut que intervindre el secretari per a veure si posava ordre. Per tant, vol dir que sí que tenia la intenció de llevar-li la paraula a este regidor. No, li he preguntat la legalitat, no si tenia, no llavors, tenia la intenció. Si és legal que tinc dret, pues segurament sí. Home, si vol que estiguem, ara parla vostè, després jo torno a parlar a vostè, perquè vostè vol acabar, pues evidentment... Acabe, que no hi ha ningú problema en que vostè acabe el punt de l'ordre del dia. Sí, sempre queden coses, senyor Prieto, per dir. Sempre queden coses. Perquè com podem parlar, queden coses. Vostè com pot estar tota la nit callat, pues segurament potser té més ganes de parlar i té que aguantar-se. Jo puc fer-lo. I mire, ningú servici d'este poble és gratis. Ningú. Ni el govern, ni l'oposició, res és gratis. Ningú servici. Per tant, el que nosaltres valorem és si per 5.000 euros, perquè li estem dient que si no fa la feina del Pla d'Igualtat, que la lleve, per 5.000 euros val la pena llevar un servici que venia funcionant 22 anys i venia funcionant bé fins que va arribar aquesta regidoria, clar, o fins que vostès han posat la data de dir fins sí. 5.000 euros. I està clar que en 5.000 euros no hi ha servici per abogat a la gent del poble, estem assessorant a la gent del poble.
Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a votar aquest punt. Vots a favor de desestimar la proposta. En contra de desestimar. Abstencions. Doncs bé, fins ací el... són les 12:15 de la nit. Passem a precs i preguntes. Alguna persona del públic vol fer algun prec o alguna pregunta? Sí? Buenas noches, señor alcalde. Yo quería pedirle que allí en el colegio de donde están las personas mayores estudiando, pues resulta que han retallado lo de la luz. Y quería que se volviera a poner en marcha. No sé si es que no pagaba usted o lo que ha pasado o error de banco. ¿Quién me puede decir quién lleva esto? Sí, se lo puedo comentar. Vamos a ver, el jueves se notificó al ayuntamiento que se había producido un corte de luz. El mismo viernes se procedió a pagar a Iberdrola y, de hecho, a consulta del técnico me notifica que estaba pendiente de que se diera a luz el mismo viernes cuando se hizo el pago e incluso le llegó a extrañar que el lunes no se hubiese hecho. Me confirma el técnico que en breve se dará, porque simplemente es dar la conexión. Realmente no tienen ni que ir a notificar a la escuela de adultos que se va a hacer la conexión. O sea, pagado está. ¿Una semana lleva? No, de una semana nada. Lleva el jueves... Se fue la luz y, bueno, estamos a martes. Molt bé, moltes gràcies. Passem a alguna intervenció més del públic? Ai, ja ho creia. Senyor Valentín, algun prec o pregunta? A veure, volia fer una pregunta al regidor d'Educació. Alfonso Benaches, perquè al grup d'Esquerra Unida li preocupa la situació que s'està patint en el col·legi Lluís Vives. Creguem que la situació és tan delicada que creguem que se hauria de convocar alguna comissió o alguna junta de portaveus per a veure si se pot evitar la situació que avui en dia estan patint de molts pares allà. No? Es veien que la solució per evitar que el col·legi Vives se pugui convertir en un gueto seria demanar la línia en valencià, la tenen demanat ja per segona o per tercera vegada, crec que varen parlar amb vostè i vostè se va comprometre en ells que se tramitaria per veure si per part de la conselleria se donaria algun tipus de contestació o alguna cosa. També sé que s'està variant l'opció de plantejar el col·legi com a col·legi CAE. Per tant, sí que m'agradaria, penso que és una decisió prou important com per a que aquest consistori estiguera enterat. Moltes gràcies, senyor Melero. Sí, un prec o pregunta? Volíem preguntar-li al voltant de el curs d'animador turístic que s'està fent, que per les informacions que tenim i voldria que ens aclariren si és de veres o no, pues pareix ser que no està preparant efectivament a l'alumnat per a ser animador turístic, sinó per a atendre tot tipus d'activitat social i de més. I per una altra banda, que pareix ser que les persones que han accedit a aquest curs pues, bueno, no tenien l'interès, diguem, que haver assegut necessari per a fer aquest tipus d'activitat. Això són coses que hem sentit i ens agradaria que ens digueren si és que hi ha cap problema en aquest curs, en el curs d'animació turística, perquè n'hi ha un rebombori i un run-run que ens preocupa. Molt bé, moltes gràcies, senyor Navarro. Un prego, pregunta. Que consti que la pregunta ja estava abans de la intervenció, anterior. Era per preguntar com estava la situació de les beques i les ajudes de llibres de la partida de 97.000 euros. Si s'estava concedint, si hi havia problemes econòmics i com se trobava.
perquè m'havien preguntat. I l'altra és, sabem que comença a haver, perquè han vingut i hem parlat amb gent, problemes en l'ocupació de via pública per part de bars i demés. Anem a una estació en la qual l'ocupació és problemàtica, no l'ocupació, sinó la mala ocupació, va ser problemàtica per ocupació de major extensió en les terrasses, ocupació de voreres, i és si vostès ja ho tenen previst, si estan prenent alguna decisió, si van aconsellar als bars com va ser la situació a partir, perquè els veïns ja no queden quietets com abans, sinó que ara, per lo vist, i vostè ho sap, perquè a mi me l'han contat també, ja han vingut en fotografies, en denúncies i en coses d'estes per a la situació. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Alejandro, senyor Andrés. Bueno. Pues bé, venim reivindicant, per a començar, tenim un parell de pregs i una pregunta. Venim reivindicant des de la legislatura anterior, des del primer pla E, sobre unes parts inacabades de, certes actuacions en el carrer Sant Roc i en la Rambla de la Independència, sobretot perquè es tracten d'uns passos de minusvàlids en pas de peatons que haurien d'estar degudament senyalitzats en uns pilons i que no estan des de que abandonaren les empreses adjudicatàries l'obra. Entonces, clar, venim reivindicant-ho i aprofitant que hem vist que d'alguna manera anem compactant zones que xicotets detalls faltaven per acabar, pues ens agradaria que tinguérem mirament en això, ja que és una petició ja veïnal i que, bueno, representa pues un espai que deu d'estar senyalitzat com a tal i que constantment es visualitza que a l'haver un terraplè, un desnivell, una baixaeta per a poder baixar els carrers dels minusvàlids, el que fan els cotxes és pujar, deixar-los aparcats allí, pugen sense mirar, o sigui, la tenen facilitat per aparcar i ja directament ho deixen aparcat allí. Esta part és... Tinc que dir-ho o ho dic? No, ja m'ho va notar. Sí? És carrer Sant Roc, en la Cera... Sabeu on és? Sí, sabeu on és. Després, Rambla de la Independència, és en la zona a l'altura de la tenda de les màquines de cosir, i s'ha replaceta que ara s'han ficat els dos abrets, pues també ahir els cotxes pugen, però hasta camions. Ahir pugen hasta camions a descarregar, i clar, els veïns pues, ho diuen, això que hauria de ser pel pas de minusvàlids i està habilitat com a tal, però no està senyalitzat, per a que d'alguna manera pues, se faci bé. Després tenim una queixa d'uns veïns sobre un almacent, el qual s'està utilitzant com a garatge. Afirmen els veïns que s'introduixen entre 25 i 30 cotxes en aquest garatge, prop de la sede del Partit Socialista, passant tal. Aquest garatge no està senyalitzat, ja que és una zona que, una part, com aquests carrers, que no aparca ningú cotxe, i els cotxes pues, poden entrar per la acera, poden entrar, tenen espai per entrar, bueno, aquestes persones no estan pagant el gual, no tenen el gual senyalitzat, però, sin embargo, afirmen veïns, és que ja és la tercera vegada que m'ho repeteixen pel carrer, que podrien comptabilitzar entre 25 i 30 cotxes diferents. Entonces, esto es avinguda a l'Albereda, no han sabut dir-me exactament quin número, però que és notori, vamos, que és notori. Després, volem fer la pregunta sobre en quina situació està la contrata de l'empresa de neteja. Sabem que es pot prorrogar, però la nostra duda, la nostra considerem reivindicació és que fan falta moltes papereles en el poble i com bé se mos digué és que quan se subhaste o se contrate novament per al contracte de llarg termini d'aquesta empresa, n'hi haurà unes millores a càrrec d'aquesta empresa que serà des de les papeleres. Entonces, clar, a mi quan me pregunten, és que no n'hi ha papeleres en aquest parc ni una. En la Torreta, com ve a dir Valentín, en algunes ocasions no n'hi ha. En el d'enfront d'Enric Valor tampoc n'hi ha. O sigui, tenim un dèficit important de papeleres que milloraria molt la qualitat del servei de neteja i milloraria molt l'aspecte i l'estètica del nostre poble. Entonces, clar, com depèn molt també de la contrata, pues m'agradaria saber en quina situació està. Res més. Molt bé, moltes gràcies, senyora Josefina. Senyor Vicenç Arauzà. Moltes gràcies, senyor alcalde.
Jo vull dur a este plenari un malestar general d'una part de la població de Silla, que és el carrer de la Torreta, en cruce, en carrer del Port, direcció carrer Sant Roc. És la senyalització que s'ha ficat de direcció prohibida del carrer del Port cap al carrer de Sant Roc. Entonces la gent per a arribar per al carrer Moreral, per anar-se'n després al carrer de la Rama de Dependència, pues té pegat la volta, mitja volta al poble o anar-se'n a la vista de l'Avinguda Alacant i després rodar-la. S'entén que després de la moció que es presenta així i se va llevar el carril bici, que en aquest carrer ja no hi ha carril bici, caben dos cotxes perfectament a l'amplària i m'agradaria que des de l'equip de govern tornareu altra vegada a estudiar juntes tècnics la possibilitat de tornar a fer aquest carrer de doble direcció. Això és un prec que porto jo així per part de una part de la ciutadania d'aquesta part del poble. Valga la redundància. Bé, i en segon lloc, volia sumar-me a el que ha dit la senyora del públic, que estava parlant del tema de la llum, del talló de la llum del dijous. Entenc que del dijous al dimarts no n'hi ha una setmana, però em pensé que n'hi hauria que averiguar, n'hi hauria que averiguar si s'han perdut els diners per el camí o algo, perquè no és normal. ¿Vale? I estem parlant de que estan allí durant una educació i tenen que donar un seguiment, és algo important, que no es quede només ahí, i els m'agradaria i es pregaria que demà parlaren el tècnic de nou i que dugueren el seguiment de a veure què és el que està passant. Moltes gràcies. Molt bé. Senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, pareix que s'ha otorgat llicència d'obres a la parròquia de Nostra Senyora dels Àngels per al tema de la façana. S'entén que van a començar a arreglar-la o n'hi ha algun projecte o quina és la situació? Molt bé, moltes gràcies, Felipe. Bé, doncs comencem a veure si me dice alguna coseta. Bueno, pel regidor d'Hisenda n'hi ha alguna cosa, per a Pilar no, per a Marcos tampoc, per al regidor d'obres està el tema de la llicència d'obres, el tema de l'empresa de neteja i el tema d'Espilons, el prec d'Espilons. Sí, lo de l'església. L'ocupació de la via pública, m'he preguntat. Sí, això li contesté jo. Vale. Sí, sí. I lo de les llibres de test, que com estava la cosa. Sí, això, sí, és que ara va contestar Isidro. Senyor regidor. Gràcies, senyor alcalde. Com veurà, senyor Navarro, sí que em deixen parlar. De moment encara. Anem a veure, la primera pregunta era del regidor Andrés Vicent d'Espanya 2000 sobre quina situació està la contracta de la neteja. Efectivament està en la possibilitat d'una pròrroga de dos mesos, era un contracte de 6 i té la possibilitat de dos mesos més. Ara en aquests moments els plecs de condicions estan quasi ultimats des del punt de vista tècnic i el que estem és intentant aquilatar més el que és el cost perquè ens estan eixint per al servici que si ja en aquests moments està donant aquesta empresa, ens estan eixint uns preus realment molt importants, que incrementa molt el cost de l'última contrata que teníem contratat en SMAX a lo que seria la contrata de nou. Jo crec que el pròxim plenari, com a màxim, d'ací dos plenos, es portarà eixe plec de condicions i d'eixa manera es quedaria adjudicat. El canvi de direcció de la torreta a l'àrea la porta l'alcalde des de l'àrea de policia, perquè els informes se fan des de l'àrea de policia. I en quant a la llicència d'obres de la fatxa de Nostra Senyora de Los Ángeles, és cert, l'ha presentat l'església, no és únicament per la façana, sinó també per a les teules que es començaran a caure en el seu moment i tal, i n'hi ha un projecte en certes deficiències, per això n'hi ha observacions per part dels tècnics, però per a que ells es comprometen a buscar la dotació econòmica en l'arxobispat i que es comencen a un patrimoni que és de la església, es comencen a manejar-lo. Bé. Moltes gràcies. El tema del TFC és un tema que porta amada, però no sé si la regidora de personal pot fer alguna intervenció
Bueno, la regidora Amada pues, recentment ha tingut un xiquet que algun, havia intervingut antes el senyor Navarro, donant-li l'enhorabona i el resto no havíem dit res, però la fem extensiu al resto de regidors pel xiquet que ha tingut i res, si pot informar vostè alguna cosa del TFC. Sí, en el cas del TFC, senyor Melero, com que Amada ara mateixa pues, no pot estar un poc pendent, pues, jo sí que ha volgut ajudar-la en aquest sentit i hem estat ahí damunt dels xavals. Entonces, pues, bueno, un poquet informar-lo de que el que és la selecció de l'alumnat se fa en base a l'ordre del CERVEF. Vull dir, entonces, són els requisits que compleixen, ja que els xavals estiguen més a gust o menys, o siga el que vulguin o no, això ja és una cosa subjectiva, la valoració se va fer objectivament. Pel que fa a el que estan fent d'animació turística, bueno, pues l'animació turística se desprèn de l'animació sociocultural. Entonces, el primer que tenen que fer és una formació sociocultural. L'estan fent en totes les àrees, tant en menors, com el que feren les activitats que ferem en Pasqua, en el Parc de l'Alteró, que estigueren dos dies allí treballant, van a fer animacions també els majors, han fet animacions infantils també, bueno, un poquet veient-ho tot, ja quan estiguen un poc més formats, perquè de matí fan formació bàsica, formació específica, i després quan ja els tenim per part de l'Ajuntament contratats, per fer el que és ja la pròpia animació turística. Llavors ja faran pues, més concretament un poquet d'animació turística, però tenen que formar-se socioculturalment, si no, no poden fer algo tan específic. No sé què li ha pogut aplegar a vostè de, si és algun tipus de queixa. Jo, per el que a mi me costa, des de l'àrea de promoció econòmica està anant perfectament el TFC. D'acord? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Després, Alfonso contesta el tema de Lluís Vives, el tema de les beques i el tema de la llum. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, pel que fa al tema de col·legi Lluís Vives, sí que tinc que dir-li que a mi és un tema probablement educativament a nivell del poble el que més me preocupa, perquè sí que és cert que en aquests anys no haurien d'entrar en aquests termes, però sí que és cert que l'ambient que s'ha creat en el col·legi és un ambient excepcional, no? I que no s'hauria tingut que arribar a aquesta situació. De fet, ja ha tingut diverses reunions en representants, tant dels pares com del claustre, i és una situació més bé complicada, en el sentit de que, pel que apunta, per exemple, en el tema del CAES, de sol·licitar un CAES, sí que és cert que compleixen el percentatge per a poder demanar un CAES, però això té que vindre a proposta del Consell Escolar del Centre, no d'una junta de portaveus. Clar, ahí se junten alguns factors a tenir en compte, que si bé n'hi ha un grup de pares que sí que estan a favor, perquè repercuteix, com molt bé sabem, en uns beneficis econòmics per part de cara a l'alumnat molt importants, dins del sector de pares hi ha un grup que no estan a favor i del sector de professorat ja li puc dir d'antemà que ha manifestat que ells no estan per la llavor d'un CAES. Aleshores, com que per aprovar-ho té que ser el Consell Escolar, el del CAES de moment estan que no saben què fer. Sí que és cert que ells han demanat moltes vegades el tema de la línia en valencià. Jo, la veritat és que per tal d'equilibrar les línies castellà i valencià en el poble, veig que és una solució molt viable. Val? En aquest sentit, se li ha demanat una reunió al conseller, se li demanà en primer moment, quan estava de conseller Pepe Císcar, i amb el pas a Maria José Català, les agendes, pues, aquestes coses que solen passar, s'ha tornat a demanar, i el dissabte, personalment, al secretari autonòmic, Rafa Carbonell, li vas dir que encara estàvem pendents de la cita. En aquesta cita jo no solament vull entrar per el tema de la línia en valencià, sinó, a més, amb un informe tècnic de baix del braç, de veure quina possibilitat tindríem de que la conselleria acometerà una adequació de l'edifici, perquè també és una demanda que m'han traslladat des del propi centre, per veure si encara que sigui donant-li un altre aire, se li dona un altre ambient. No? Entonces, totes aquestes possibilitats les estem portant, i el més ràpid possible, ja li dic, el dissabte li ho vas comentar al secretari, li vas dir que això estava, ahir
Després ahir li envié un correu a la consellera dient-li que, i avui, este matí, m'han contestat que sí, que han vist el correu i el més pront possible mos donaran cita. Bé, per el tema de les beques, no sé si li he... Sí, tenim clar que no és una junta de portaveus la que té que decidir res, però crec que, com vostè ha dit, és una situació, jo crec que molt important a nivell educatiu, i pense que no estaria mal que la resta del consistori estiguera enterat de lo que s'està d'una forma plantejant. Sí, sí, però també totalment d'acord, és dir, una cosa és que informem dels passos que s'estan fent, però no tenim que obviar que el Consell Escolar és l'òrgan competent per a... Val? Bé, per al tema de les beques i llibres, de la consulta que ha fet el senyor Navarro, sí que tinc que dir que, bueno, en principi no són llibres, no són beques de llibres, l'especificació és beques per a material escolar, perquè, com vostè molt bé sap, a mitja quantia seria impossible pagar els llibres que necessiten els xiquets. Bé, quan nosaltres entrarem estava pendent de pagament tot el 2010. Aleshores, se va valorar dins del Consell Escolar Municipal la possibilitat, perquè no hi havia per a fer front, i el que urgia era anar sanejant 2010-2011. Aleshores, des del propi Consell Escolar Municipal s'arriba a la votació de que s'anaven a mantindre les beques per a infantil, però no aquelles de primària i secundària, ja que hi ha una administració superior que abasteix aquestes beques i dins de les nostres possibilitats de recursos econòmics arribàvem a on podíem. I en aquest sentit s'han anat fent els pagaments. Després, per el tema de la llum de l'EPA, en paraules del tècnic... Una qüestió només. Vol dir que la partida econòmica d'ajuda al material s'ha pagat per a infantil i per a... gastos que havia de material per anar pagant, i per anar pagant el que se deu del 2010. Vale. Després, per al tema de la llum, val? En paraules del tècnic, me comenta que efectivament el pagament s'ha fet i que pareix ser que allí li han dit que n'hi ha una diferència entre el que és el departament que rep els pagaments i el departament dels talls de subministrament, i és el que s'encarrega de restablir. I m'ha dit que ahir, pues sí, ha arribat, però encara no ha vingut el tècnic, que pap, li fica el plom. En un dia, o sigui, això normalment no passa. Ell diu, sempre que ha passat, perquè no és la primera vegada que ha passat ja moltíssimes vegades, se fa el pagament i el mateix dia restableixen la llum. Bé, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo, per acabar, el tema del garatge, ho anotem per a tindre-ho en compte i enviar al tècnic o al policia corresponent. I pel tema de les terrasses és una coseta que sí que tenim en compte. Varen rebre els veïns i la solució que han donat, sobretot en la zona del Parc de l'Altero, perquè la gent pues, agarra més superfície de la que li fem, és que, si no recordem, crec que no n'hi ha res pintat en lo que és la cera. Entonces, a l'hora de, en el mes de maig, anar a pintar-li la delimitació de les terrasses, anem a pintar la zona de pas de vianants perquè les terrasses les respeten i ahir no puguem muntar terrassa. Llavors, això és la... Sí. Havia altres llocs en què pareixia que estava començant a haver problemes importants també. Sí, també, sí. A parlar si, entonces, si tenia la situació enfocada d'alguna manera, però total de... Sí, nosaltres en els altres llocs on estan donant problemes, o sea, la llicència, perquè en el moment que nosaltres te donen la llicència no vol dir que tinguis la llicència des del dia 1 de maig fins al 31 d'octubre. En el moment que no complisques algun paràmetre dels que està marcat en l'autorització, l'Ajuntament automàticament pot retirar la llicència. I això és les converses que hem tingut en diferents llocs on s'han queixat els veïns i han parlat amb els propietaris d'aixòs bars. Entonces, encara que nosaltres donem la llicència, en el moment que no complisquen, l'Ajuntament té la potestat automàtica de retirar-la perquè així no ho fica especificat en el que és l'autorització. D'acord? A veure... Ah, sí.
És que se m'ha oblidat una cosa, que era una queixa també veïnal en l'avinguda Lluís Vives, que me dient, que vaig comentar ja en l'àrea social, però vaig creure convenient, no diré la direcció així, en públic, la deixaré a l'abast del senyor alcalde perquè ho fiqui en coneixement de la policia local. És una vivenda en l'avinguda Lluís Vives que estan vivint al voltant de 20 persones o 20 i pico persones, me diuen. I que, clar, n'hi ha una queixa pues, en el veïnat. Això li ho comenta la regidora de, sí, de Serveis Socials. Sí, vaig comentar i... algo, però no era sé que... si era competència d'ella o competència de que ho diga a la policia no, directament. Això el tècnic de sanitat deu d'actuar al respecte. Perquè ja ha passat en un altre cas, també ha passat. Bé, l'últim que em quedava era el tema de, senyor Vicenç Saragossa, l'últim que em quedava era el tema del carrer del Port. Portarem una moció i la moció que portàvem era que s'obriguera el carrer hasta el cantó de la Torreta. Més que res, el que ens recomanaven era perquè no s'obria tot el carrer, perquè, i bé, crec que el senyor Melero podrà donar fe d'això, és perquè en el carrer Planells n'hi havia moltíssima activitat de trànsit de vehicles en un carrer que era tan ample com el que és de taula a taula. Entonces, per seguretat dels veïns, de la gent, per a descongestionar aquest carrer que era, pues, la veritat, complicat que afluïra tan trànsit de vehicles, el que li donàvem era accés a veïns del carrer Torreta i a veïns que anaven per carrer Sant Roc i carrer Colón, però evitant per a que els veïns del poble s'acostumbren a fer el trànsit rodat per fora de la població i entren exclusivament al carrer que li interessa i no vagin cruzant el poble. Simplement era per això, perquè la moció, o sea, no era una decisió nostra, sinó perquè la porta, no sé si recordareu que està clar que a lo millor n'hi ha molts veïns que preferixen cruzar el poble i tal, però jo, si voleu, és estudiar-ho, tornar-li a comentar a la policia que ens faci un informe i nosaltres tornar a valorar i si ho creguem convenient, pues, obrir el trànsit a tot el carrer del Port i ja està, però no sé si recordaran que l'obrir-lo exclusivament per al carrer Torreta, fins al carrer Torreta, era per evitar aquest trànsit massiu per carrers estrets del poble, que els veïns s'acostumbren a fer el trànsit rodar i entrar exclusivament al carrer que corresponga. I no sé si se m'ha oblidat alguna coseta més. Pues res, gràcies per l'assistència a tot el món i fins al pròxim ple.